correcte, sí. Vull dir, tal com ho faig, surt i ja està. Sí, i de fet, si vols veure la partida, ja està bé. Vull dir, no, no clar, clar, clar. Sí, sí. A veure, doncs, jo no sé què voleu fer. Jo normalment, a veure, a mi m'és igual, us deixo escollir, perquè també... Home, jo si anéssim a un estable per agafar el cavall... Ah, doncs, mira, primer, si necessiteu alguna cosa, anem. Sí, sí, sí. No me'n recordo ni de desenfundar. Primer hauríem de sortir del pantà perquè ens pot venir un cocodril en qualsevol moment. Sí, el pantà s'ha passat una mica amb el número de densitat de cocodrils, eh? Sí. Abans d'intentar, quan m'ha fotut la queixalada, m'estava barallant amb el meu cavall per muntar-m'hi i cada vegada que el tio venia, cocodril al costat. I jo, hòstia, tu, no hi havia... Hòstia, què és això? Una tomba, tio? No l'havia vist mai. Una tomba, doncs? El cadubi no és, a la quadrilla, no? Sí, no, no, us veig en vermell, a vosaltres. Espera, que... A veure, quadrilla... Ui, sí, hi ha una tomba aquí al mig. Invitar a quadrilla... No, és una tomba. A veure, la tomba? Sembla, no? Sí, hi ha unes fotografies. No hi ha un... Serà de les que hi ha... Sí, no? S'han de buscar. De buscar, no? Sí, però mira que ha enterrat aquí algú al fan aquest, també. Quina poca gràcia. I com es diu aquí, la persona? Marta? Pot ser que digui Marta, sota? En serio, tio, no ho veig. Ah, sí, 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 sí que hi diu, sí, és veritat. I qui és la Marta? No em sona de res. No crec que sigui de la història. No, potser no, potser no. He mirat ara el catàleg. Tu l'hauries entrat ja o no a la quadrilla? Jo no, m'heu convidat. No, el veig de color rosa encara. Ah, espera. Ara, un moment, ja està. Ah, vale. Ja està. Doncs està mirant el catàleg, la roba aquesta en principi que et donava gratis. I no està gratis la roba aquesta del... Hi havia una tuenda. No, potser l'època de lo gratuito se l'han fundit ja, vull dir, vés a saber. Clar. M'he quedat amb roba d'estiu, doncs. Perquè si estan teòrica beta, vull dir que es podrien haver estirat una mica, no? La gent ha comprat l'edició que siguin i... Oi? Vull dir, hi ha gent que encara compra Red Dead, està valent cada mes. Sí, sí, no ha durat gaire. I del revòlver me n'oblido també, el revòlver aquest que també era gratis, ja, bueno, puc anar a mirar, però si ni el cavall ni la roba me la donen, el revòlver tampoc. Està, bueno, hosti, com s'obre el dial d'armes? No ho recordo, eh? És la 1. Crec, sí. Ah, vale, sí. Perquè a més estic jugant últimament, però... Sí, mira, veus? Armes mortals. Revòlver de gran apostador. A mi aquest me'l va donar un perista, gratis. Doncs deu ser això. I està bastant jetat aquest revolver. Potser les coses gratis es donen als periodistes, saps? Potser com que és una mica... Jo he llegit per ahir que al catàleg podies comprar la roba aquesta dient que era gratis. I ara he trobat la roba, però em feia pagar 250 i pico. Joder, doncs no. Igual que el cavall. M'he despistat aquí amb el dial de armes. Hòstia, el cavall se m'ha ficat nerviós. No és un familiar. Veig que realment l'enfangada aquesta és la merda, perquè està ple de cocodrils. Però molt, no? Mira, doncs heu unit una... Hòstia, espera, perquè ara m'ha tirat el cavall. Para. Hòstia, que aixalada, tio, que dur la gorra. Paro. Esperem el dito. Hòstia, ha dinyat i tot. No he durat ni 10 minuts, saps, jo, tio. Sorry, jo és que estava desesperat per sortir del pantà. Bueno, ara, a veure... Ah, no, jo l'altre dia vaig entrar i tret el cap, eh? Tal qual. No m'ha passat molt, però me'n recordo que deia, hòstia, està bastant tranquil, la gent no fa massa canya. Pam, l'altre dia entro, pam, al terra. I hòstia, em van fotre ja d'inici enmig d'un merder. Ara m'ha sortit un missatge que és molt útil, que t'expliquen al principi del joc, però no me'n recordava, que si mantens apretada la X, vas a la mateixa velocitat que el líder de la quadrilla. Sí, jo ho he pres també a l'online, perquè en la història... O no em funcionava a fi, o no sé què em deien que ho fes intermitent. Ai, no ho sé, tu em vaig liar i mira, l'estelit i ja serà. Doncs aquí, jo t'estic seguint bé. A l'història hi ha molt diàleg. Sí, no, si funciona. A l'història hi ha molt diàleg. I un s'oblida també, o sigui, un s'oblida. Que no estàs llegint els missatges perquè estàs pels subtítols o pel que diuen. Clar. I això és complicat, que a vegades seguir els... Això sempre passa, amb el GTA també passa molt, que estan parlant, estàs pendent de subtítols i vas conduint i no atines. I no pots ni anar accelerat del tot perquè dius, hòstia, ens fotem un pinyo. Ep, aquest... S'ha reunit a la quadrilla, ho ha deixat? Sí, no l'ha abandonat, també. Vale. Ah, però aquest anava amb nosaltres, aquella persona que hi havia allà... S'ha unit. Sí, em sembla que sí, no? Sí, s'ha unit i en un minut s'ha marxat.
Ui, ara és molt lluny, avui. No, no, el que no recordo tampoc és això de les cartes, no? Les cartes eren alguna millora que et donava, no? Crec que n'hi ha algun passiu i l'actiu, que és el del detall. I ara mateix, o sigui, tu, cada X nivells, no sé si cada 5 o, bueno, cada X, et van donant, et van obrint un. I tu t'equipes el que a tu et vagi millor. El detall aquí, com que no es pot garantir el temps perquè és online, doncs solen ser, no sé, buffs que tens quan tu actives el detall. Ahà. No sé què sé, més precisió, crítics, o jo què sé, ara em sabria dir, perquè tampoc... Jo el que porto me els marca automàticament. Què fa l'altre que portes? La carta que porto jo, que és una de les tres que et deixava triar al principi, el que fa és marcar automàticament els objectius quan passo per sobre, només no cal que marqui jo, automàticament marca quan diguéssim que només passar per sobre l'objectiu sense apretar res, automàticament marca la persona. Vale. Hòstia, els objectius de casa també, potser, o què? No ho he provat, però en contra persones funciona, o sigui, quan disparant a persones faig una passada ràpida sense apuntar i si per casualitat passo per sobre d'algú, el marco. Aquí teniu estable, eh? A veure, vaig a mirar que diuen coses al xat. Tenim dos espectadors. Hosti, m'he perdut el barret. Això sí que m'emprenyo, veus? Els dos espectadors que tenim els dic que no he vist el seu missatge. Si volen dir alguna cosa, que ho tornin a dir i ja està. Res, a vegades dic algun comentari per no deixar-los tirats per la gent. Jo he iniciat streaming, també. A mi em costa, mirar l'altra pantalla, jugar i... Bueno, jo ho tinc en el mòbil. Clar, no, jo també. Vale, no, perquè a la Play també pots dir-li el que és això de que et fico un marc amb el chat al costat, però no sé, no m'agrada com queda i no ho faig servir. Ah, sí? Ai, es veu, és veritat, l'altre dia vaig veure, és veritat. Bueno, no ho he provat. Tu streaming d'algú altre, el PlayStation Share aquell, o no sé com hi diuen? Doncs... sí, ho pots veure així a vegades. I és curiós, hi ha youtubers que fan streamings amb moltes visites. Mira, el Pau ens saluda. Hola, Pau, què tal? I hi ha streamers que jo que sé, que fan vídeos de reaccions davant d'un tràiler d'una nova pel·lícula o no sé què. I tenen molts subscriptors i tal, i quan juguen a la Play, ni es fiquen càmera ni res, ho fiquen així amb el xat al costat. I vull dir que no hi fiquen cap qualitat afegida, però com que ja tenen molts subscriptors de tot l'altre que fan, doncs aquell vídeo també té molta audiència. I dius, hòstia, com s'ho curren... Bueno, s'ho curren. Que ja tenen una reputació, mira. Sí. Vale. Sí, sí. Aquí heu fet el que volíeu fer? Mira, ja tens un cavall. Sí, sí. Aquest cavall és millor, què? Vale. Sí, sí, no gaire més, però... Bueno, doncs almenys el tema és... El tinc personalitzat, almenys. A missions d'aquestes que hi ha pel mapa taronges, que a mi ja m'estan bé, ja us ho dic. Sí. O voleu fer també, PvP? Sí, jo soc molt més de jugar a aquestes, que tenen un mínim d'història, però bueno, si voleu sí, provar a mi em sembla bé. Alguna altra cosa, ho dieu. Sí. Vale. Doncs marco aquí alguna cosa, a veure on està això, perquè jo el que tinc fatal... Bueno, crec que es podria anar directament, no? Jo crec que es pot anar directament, o què? Sí, no cal agafar... Ah, hi ha roads, hi ha com tres missions, doncs he marcat una. Mira, ha entrat algú a la quadrilla. La Miri em sembla que està connectada, no ho sé, sortia com inactiva, crec, o no sé com sortia, i no l'he convidat per això. Però bueno, no, ho dic perquè ella sé que va dir que potser entrava, però que no sé què, que no era segur. Però jo tampoc vull atabalar la gent, si en principi no s'han apuntat, doncs espero que siguin ells que diguin i ja està. Clar que sí. Ben fet. Vale. No, perquè hi ha passat i... aquí ja pot semblar, eh? Mm. Si tingués detall, que no en dius... Aquí, en el joc, es busca caçar coses que em dona premi, però... Bueno, diners, sobretot. Al principi del joc, la forma de guanyar diners era caçant, més que fent això. No ho recordo, no val la pena, no? Agafar peix, ni... Bueno, tenen logros per caçar i vendre peix o carn al carnisser. Em sembla que tens un logro per vendre coses al carnisser. Per exemple, aquí has matat un, no? Sí, per exemple, però... he tingut que disposar molts trets, però bueno... Va. Sí, no, amb el Barmin i un tret, si no, doncs complicat, però bueno... Bueno, un port senglar amb el Barmin no, eh? El Barmin és per peces petites, per ocells, per conills...
I amb què el mates? Espinol. Perquè no he caçat massa, no? Amb un rifle de cerrojo, aquests així de caça. Sí? Oh, Sí. pues está bien saberlo. El cerrojo, vale, el de cerrojo me agrada. I el barmin és per això, peces molt petites, ocells, Coses conills, petites. coses que et penges, No les te típiques que et pones penges al yo. lateral ¿Cuántos del... conseguís, Per l'estofat, sí. Exacte. Bueno, no, de fet, per l'estofat també pots fotre vedella, no? Vaja. Bueno, sí, és la meva història, que he començat a trobar algun joc i he començat a trobar coses per a mi, que si casa, que si no sé què, que si t'assaltaven. No arribava mai a cap Sí. lloc. Bueno, aquí, com se'ls giri la vena a algú, no ens deixen en pau i ens comencen a perseguir. Però vaja, els darrers cops que hem jugat, bastant tranquils. Bueno, millor, millor. A mi Tu que com has fet ara, que m'agradaria... et premien o et marquen, que ets molt, molt... Bé. Algo volen No ho fer. sé, en el GTA ho fan, pel que sé. Jo no he jugat Sí, gaire, no, jo aquí primera estan vegada vaig buscant la entrar i manera poca de cosa. fer-ho també. Van dir fa poc que estan buscant una forma de recompenses i diguéssim que el seu gust portava molt malament, es dedicava a matar moltes persones, li posaven una recompensa i els altres jugadors podien anar a per ell a matar-lo i cobrar la recompensa. Oh, doncs no és mala idea, no és mala idea. O estaven... Em sembla que Bueno, se't veia més al mapa abans, crec, sí, no? Amb un altre color. van dir també que farien els puntets aquests que pots veure la gent que hi ha, que ho farien per proximitat, que vegis només la gent que tens bastant a la vora, perquè no puguis anar per algú que està a l'altra punta del mapa. I a part d'això també de la gent que es porti molt malament, que es dediqui a matar gent, els hi posaran una A veure. recompensa i la gent podrà anar per ells per cobrar-la. Oi, que jo què faig aquí, mare meva? Se m'ha A la entrat plantació de tabac. Espera, que jo m'hi foto, Sí, ens estem... Ui, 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 he caigut del cavall, jo. Cuidao, Mira. esperem... No Ah, recordo ni ocell. com... S'ha trencat la tanca? Ah, sí. Sí, a vegades es trenca, sí. Quan saltes... Bueno, no sé He molt bé, quedat després de ple saltar, no sé molt bé. M'he És el estat ple de quadrat, però fang. no... Sí, és el quadrat. El quadrat, sí. Ah, mira, doncs anem a per aquesta que està més a prop i ja està. Ah, mira, podem parar un moment al parista. Espera, vaig a mirar Sí, si... és veritat, és No hi veritat, és serà, no hi veritat, és serà, veritat. però vaig a mirar la pistola a veure si hi és. A veure... Com va això? Ni me'n Hòstia, recordo. però jo sabia que aquest era el Mac. Aquest, les missions et treuen honor, no? O no? Aquí en l'online ja et dic jo que he anat pujant i baixant honor. Mira, el Vull dir revòlver de gran que... apostador aquest que tens tu val 190, o sigui que me'l fan pagar igual. Vale, doncs a mi em va sortir gratis, clar. Hòstia, guia per a ungüento de caballo. Això potser és útil, perquè el cavall aquí en aquest joc, en l'online, va foll, però tot el dia, eh? A veure... No en res, deu ser aquell, és l'únic revòlver que hi Ui, ha però i... necessito molt level jo aquí per fer coses, doncs. Sí, em Em sembla que sí, falta... Hòstia, aquí ha vingut algú i ha fet una escabetxina memorable, eh? M'ha matat a tothom, tio. Aquest pobre Ostres, està allà sí. patint. No es pot moure, per això? No. Vols dir que no Ah, està no, no, que estan dormint? dormint, Estan dormint, aquesta hòstia. gent. Mira, els cas Sí, s'aixequen. estan suant o Ah, borratxos, sí. vale. És com un campament de gitanos, això, que estan tots molt tirats o alguna cosa. No Hòstia, sé, gaire, està aquí racistes, patint per ell. no sé, és una cosa com de... Aquí n'hi ha un Ah, dormint clar. sobre un palet. Li foto la missió, eh? Sí. Hem de rescatar algú, diuen. Ah, vale. I need you to rescue some chaps for me. Been taken hostage, kidnapped for money, I believe. And apparently being held in Lonnie's shack. It's those bloody Lemoyne raiders. They never seem to tire of this childish nonsense. Vale. Vale, sí. Off you Apa. Go, then. Hem de marcar l'objecte. Ah, ens surt el camí amb groc, no? Sí.
Sí. I tenim 15 minuts, però... Crec que això és allò que quan arribes es divideixen els... A veure, aquest rosa, si vol gresca, no. Va, sí. Es divideixen els objectius i llavors cadascú potser té que anar per un. Vale. No ho tinc clar, no ho tinc clar, eh? No ho tinc clar. Però podria passar. Em posaré un mocador, que no em reconeguin. A veure si el trobo. Aquí. I ara? Però si anem a fer una cosa de guais, no? De bon rotllo. Sí? No, però aquest tio em sembla que de bon rotllo res, eh? Però anem a rescatar gent, no? Bueno, però em sembla que per a demanar el rescat nosaltres després. Ah. Bueno, o sigui, el que fem és agrestar-lo. Però... Sí, sí, directament. Igual tenen un moment que diuen, jo m'hi va salvar, però no. De totes formes, influeix lo de portar el mocador, que ho heu provat? No, el mode història, sí. El mode història influeix molt. O sigui, influeix. No fa que t'identifiquin o que no. Si es mosqueixen no. Perquè no t'identifiquen, al final t'han acabat anant a per tu igual. Però aquí a l'online però... no hi ha policia, per exemple. Jo no he vist mai que vingui la policia a buscar-te. No, bueno, no sé si hi haurà a les ciutats, és que no tinc idea. Sí, a les ciutats no n'hi ha. Ni idea, no he jugat pràcticament. Jo crec que sí, eh? Sí. Vale, aquí ja ens els marquen vermell. Vale. A lo bruto. Sí, a lo bruto, vinga. No, pues sí, ja està, pràcticament només queda una persona. Sí. I algú... He tirat un cop de molotov i tot. Sí, algú ha entrat aquí amb tot. Hòstia, que hi ha algú dintre que... Hi ha un parell a dins. Ui, qui són aquests? Mira, si tenen segrestats aquí darrere. Aquests són els que han de salvar, no? Estic alliberant els segrestats. Queda un tio encara, per això, eh? Sí, dos a dins. Dos. No recordo com... Ah, són aquests d'aquí, eh? No, aquests són dos. I el que no recordo era com... On estan els dolents? A dins hi ha un parell, encara. A la casa. I com sempre? Ah, que sí, ja tenim la pala, vale. Ara anem a la tua. Molt bé. Ja està. Ja no queda ningú. I aquí està l'altre. Aquest és el que hem de salvar? Sí. Aquest és un cautivo, vale. Es podrien saquejar, no, Lluís? Sí. Sí. Podem agafar el carro? Mira, sí, agafem el carro o què? Ah, doncs agafem el carro, no? Els podem portar tots o què? No ho sé. A veure si ve el noi aquest, a veure si em segueix. Vine, puja. Sí, el noi puja al carro. Vinga, doncs. Anirà com un senyor. Però que ell puja al carro perquè l'escortes tu, crec. No sé, és que no sé com va això. Veus, aquest tio m'està seguint a mi només. I si tu puges al carro, pujarà ell o...? Puc pujar al carro encara? De copilot, no? Ah, hi ha un copilot, sí. A veure. I ell té lloc a darrere. Llavors ell no s'empana gaire. Espera, està donant la volta. Sí, perquè té algú amic. Mira, ara... Sí que puja. I l'altre, a veure si mira endavant. A veure, mou el carro una mica endavant. A veure com va perquè això. Perquè aquell s'ha quedat pillat, crec. A veure, ara què? No l'abandonem. No, va el carro, tio. Que... Espera. Jo crec que aquell ha pujat perquè jo què sé. A veure... Ah, no. El negre va amb mi. Sí. Estàs escoltant el cop. Vale, es pot elegir. Ja està. Mira, ara ha pujat. L2 i quadrat. Ui. L2 i quadrat. Puja el carro, L2. Si vols. Ah, bueno, com vulgueu. No, pujo. Si jo vaig disparant, si apareix algun mal... L1 i quadrat, dius, què fa això? Sí, marques al cautivo i amb el quadrat et segueix, no? Ah. Que siguem.
Hòstia. Ui, perdó. No, pues no ho expliquen, eh? Molt malament, molt malament. Bueno, ara són visibles per a tota la resta de jugadors, oi? Sí, en algun moment. Em sembla que ara quan donem un parell de corbes. Perquè t'ho diuen amb un text bastant... Aquest camí per baixar amb carro no és gaire... Hi ha escales i hi ha de tot, no. Aquí, eh? Mira, hi ha unes roses allà a la dreta, que cuidao. Ara, ara ens veuen. Ara, sí. Vinga, doncs, gas. Vale, el que em passa és que no sé com... com... O sigui, estic super tocat, vale? Com pujar per el cor, tio? Què tinc? Què vols pujar? Ah! La vida. Necessites consumibles, eh? Has d'anar a la tenda i comprar-los, és el que faig. Vale, són baratos. Vale, vale. I vale. Em compro i tiro molta estona jugant. Vale. Sí, perquè això no és una gòbia, eh? Vale, doncs serà el següent. Perquè el de descansar, dormir, campament, tot això oblida't. És consumible que me'n salva. Hi ha un cavall dels vostres que no em segueix, eh? Bueno, potser és el meu, no l'he cridat. Ui, oh! D'on surt aquest? Hòstia, han sortit molt a la brava. Queda algú? No. No. Vinga, doncs seguim. Arri, arri. Ara ja estaré més atent. Estava aquí... No, no, si no els hem vist venir, han sortit de darrere. Sí, han sortit una mica així, en plan, no sé. Hola, aquest? Aquest és el meu. Aquest, és el meu cavall, aquest. Ah, mira, si ja hi som, tu. Sí, és aquí mateix. I no ha vingut ningú, a putejar. I això que no, jo recordo que no partida, nosaltres sí que vam anar a putejar. O sigui... Ah. Sí. Hi ha un logro per putejar la gent enmig d'una partida, que és el mig d'anici. Ja està, no? Ja per està. Tres? Entregado, sí. Visto, visto y visto. Molt bé. Bueno. Bueno, molt bé. Que et donen calerets i experiència. A mi m'ha semblat que em donaven $1.10, però no vull ni creure-me. És que $1.10, o sigui, però què has de fer aquí? No. T'han passat o no? Hauria només de donar una miqueta més. És que en el joc... És que el millor conti una mica el que et passa, saps? La missió, no ho sé. No en tinc ni idea. Estic... Crec que et donen menys diners quan repeteixes missions. És a dir, la primera vegada i que la fas... I ens ha entrat algú, aquest tal Demon, no sé qui és. A mi m'han donat $15. Ah, no. Potser no ho he vist bé, no en tinc ni idea. Però és això, la primera vegada que fas una missió et donen més i quan la repeteixes et donen menys. Potser és per això, eh? És que aquesta jo crec que potser l'havia fet, jo què sé. Mira, ja bueno. Surten en gris... Bueno, doncs li vaig a buscar una altra. On m'has ficat aquest home? On estic jo? A veure, aquesta... He marcat una cosa però encara... Ah, està a prop. Està bastant a prop. D'acord. Doncs anem a aquesta. Home, a mi m'agradaria estalviar més que per tenir l'assegurança del cavall, perquè veig que em farà falta. I aquest cavall no és meu, ara que veig. L'Estes Viridis, qui el pot? Ara em fas dubtar. A veure, aquest és un... És que anem amb un altre, que s'ha afegit una persona. Ah, vale. T'has agafat el seu. Que l'he vist allà una mica flipant i s'ha pillat l'únic cavall que quedava lliure. El tema d'estalviar vols dir de viatge, que durri. No, vull dir que d'estalviar diners per pagar-me el seguro, que val, val 125 i tinc ara mateix tinc 109. Vale. Sí, aquesta sí. Missió m'ha donat 15, vull dir que amb una altra missió... El que passa és que les missions que ja he fet podrien marcar-les, que ja les he fet, saps? Bueno, i clar, després pot ser que jo no les hagi fet i vosaltres sí, o sigui, això no queda massa... Però bueno... Bueno, aquest tio m'està trolejant bastant, eh? Espera. A veure... Ui! Què et fa? M'ha fotut el cavall. Puja't tu de paquet. I així fas una mica el ronso. Sí, però clar, marxa cap a l'altre costat. Ah, doncs ahir hauria de veure el destí que m'ha fet. Clar, jo no el puc agafar. És que hi ha jugadors que ens posem el cavall. Jo no, jo ara ja l'he ficat obert. Però hi ha jugadors que el tenen perquè no se'l pugui agafar ningú. I és una opció. Clar. Com es fa? Ui, cocodril. Que m'he ensenyat abans. Cocodril. Compte. Establos, crec... Sí. En el menú aquell de... Sí, és que és una merda, això. Perquè jo veig masses cocodrils. O sigui,
no em crec que vagin a un pantà i trobin tantíssim... Bueno, a veure, que depèn del pantà, ja ho sé. Vale, ho segueixo. Jo, si no canvia, si no canvia el... Ella s'ho faràs. L'accés al cavall, tio. A l'accés al cavall és el que t'he dit, o sigui, el menú aquell, clar, comptes que... d'amigos o el que sigui, hi ha una opció que diu establos. I a més ara me diu ladrón de caballos, hòstia, no t'ho perdis, tio, me diu ladrón de caballos, m'ha baixat l'honor, ha canviat el... Bueno, doncs crido el meu, no? Espera, sí. Però està la quadrilla encara? Sí, sí, encara està la quadrilla, no t'haurien de culpar per agafar el cavall d'algú que està... El millor és que el cavall que has agafat abans era la... algú que el tenia tancat per ahí. Ara ja tinc el meu, ho segueixo. Mira, diuen alguna cosa de la màscara, almenys el meu joc. Sí, algú, sí, he dit que treu-te la màscara, encara vaig amb el mocador a la cara, jo. No, la gent no confia. Molt millor aquest cavall que el que duia la setmana passada, eh? Molt millor. I molt millor que el meu, segur, tio, perquè em deixeu al darrere, però... Jo em sembla que duia el que dus tu ara. Aquest cavall que dus tu ara deu ser el que duia jo la setmana passada. I em vaig comprar l'àrab aquest, que valia 200 i pico. Vale, és el que tindré que fer. Igual és el que tindré que haver fet abans, però bueno, ja em faig. Però t'ha costat diners el que has agafat o ja el tenies? No, aquest, el que porto ara blanc, és el que tenia, sempre. Val. Però, no surt una icona aquí al mapa? Aquesta icona rodona blanca amb... És del Battle Royale, això. Ah, sí, val, com... no, sí. No interessa. Podem anar-hi, si voleu. Jo us deixo escollir, vull dir, no... Jo prefereixo fer missions. Estic... Sí, jo també, però vull dir que si algú li... O per provar-ho ni que sigui una vegada, o bé, això... Com veieu. Jo no li estic fotent gaire canya, al cavall. Vaig bastant apretant la X de l'esdeveniment. De fet, ho faig per les cans. No? Perquè diu que sí. La tinc apretada perquè segueix el ritme del líder de la quadrilla, però, xiquet... Està tan lluny que no agafo. Clar, això serà perquè estic lluny, m'espero. Ara aquí ja m'ha cortat, no sé si és suficient o vaig a provar. Jo ara sí que et segueixo el ritme que portes tu, automàticament. Sí, si porto un ritme a més, lentillo de moment. És que estic obsessionat amb que el cavall no se'm torni l'elo, perquè tinc consumibles, però no massa, ara. Tindrem que passar també per una tenda, és que no sé, això és un... Una gòbia. No para. Jo crec que és molt exagerat el tema de... En l'online s'han passat molt amb el tema de... L'aliment, l'energia i tot això que li has de donar, els consumibles i tal, hòstia, s'han passat. I els preus estan molt disparats en comparació amb el que guanyes. O sigui, una llauna de menjar costa $2, potser hi ha una missió te'n donen 3, diràs. Jo crec que la beta l'estan fent servir també per anar equilibrant ells, segons es juga l'economia. Ja quan la cosa tingui un sentit o tal, doncs diran, vinga. Els continguts, evidentment, influeixen, però el joc no és que estigui superbuguet ni tingui massa problemes. O sigui que jo crec que això també és l'important. A veure, i aquí, on està la persona? Aquí dintre? Que... Deu haver botiga per aquí, hi havia botiga o no? Hi ha un parista, el veig, però... Sí, hi ha un parista, com a mínim. No és gran cosa, però hi ha un parista. No sé si... Suposo que tots els paristes deuen vendre el mateix. A veure, i la persona que ens dona la missió, un collon. Tothom em va dient que em tregui la màscara. Sí. Perdó, tinc una tos últimament que... Espera, agafaré un permet. No, ah, vale, calla, tinc un parell de llaunes de préssec. Aquest tio deu estar a dalt. Hòstia. Ah, bueno, tinc una mica cara, jo crec que mai. On collons està el que dona la missió? És el de Correus, no? Doncs el de Correus m'ha dit que em pidi. Però em diu que només ho pot fer, només ho pot... Doncs torno a baixar, però aquí està davant seu i no em deia res d'això. Ah, no, que n'hi ha dos de Correus. El de la banda on és el Dito, no? Sí, exacte, és aquest tio. Ah, sí. That was quick. You need something else? I'll tell you something.
I do not like these swamps. I els pantanos de cap. Mud everywhere. I prefer to stay clean myself, as I'm sure you do too. We had a stage coming through Blue Water Marsh. It's just stuck somewhere, but we need someone to check. Can you take a look out there and bring it back in if you find it? Okay. Very good now. And get yourself a bath when you're done. Joder, em diu que em dutxi, que cabron. Hòstia. He de prendre alguna cosa? Ah, no, pel detall. Bueno, pel detall potser no tinc res, però a veure. No, no val la pena. Sí, és que el detall tampoc, sí, no. Això també és una cosa... Bueno, no sé, potser més nivell les cartes aquelles que donen... Hòstia, jo hi hem d'anar? No ho sé, no marca res, no? A mi el mapa no em sap res. No, no marca res. Jo... Fiquem el mapa? El mapa, si fiquem el mapa, igual surt la zona on... Sí, he ficat el mapa, sí. Estic ara fent un zoom out, a veure si hi ha alguna cosa... Ha dit la zona dels pantans, que suposo que deu ser l'agra. Però, bueno, l'haurien de marcar, encara que puguem arribar a saber on és. Sí, sí, home. És que no tinc ni clar el que hem de fer. No hi ha cap explicació de la missió actual, algun lloc ara, progreso, habilitat... Ah! No t'ha donat un paper o algo? No donat un paper? A veure, vaig a mirar. Joder... No recordava jo que donessin els papers aquí també, a veure... Ah, no, ho dic pel modo història, eh? Perquè em sembla que et donaran un paper. Ja. Mapes del tesoro... I documents no tinc ni un. Però no hi ha una missió actual que... Ja, Registro... Registro vacío, diu tareas. Registro vacío, regresa más tarde. Ja hi ha algú que no ha gilipolles. Ja hi som. Ja ho deia jo. Que no sigui que perquè hi havia... Hola, hi ha un mandajat allà. Ostres, hi ha un faro i tot. Ui, què està passant aquí? Què està passant aquí? Que té tot de puntets vermells? Això, que hi ha cachondeo, sí. Hòstia, m'acusen d'assassinat ja, eh? Sí, jo tinc un testigo que s'escapa. Té un mamón, mira, el que m'ha matat, que està por ahí durant voltes. Hòstia, que ells porta tot. No hi ha fuego, amigo. Ostres, com fot el camp, el mamón. O sigui, no hi ha cap missió, no hi ha res que digui... No, la missió no sé per què, no. A lo millor és un bug, a lo millor és perquè hi havia un tio aquí fet amb aranya... No tinc ni idea. Però la missió no ha acabat d'agafar-se. El que passa és que han desaparegut totes ara, igual, o què? Jo no en veig cap més. Ens traslladarem de mapa. Al principi estem en una missió... Estem en una missió i per això no veiem les altres missions. Ah, pues, hòstia, sorry. Jo ara mateix el que vull és sortir d'aquí. Hòstia, mira, la policia, dèieu que no n'hi havia, no? Sí, hi ha policia? Sí, no, NPCs per acabar i per aquí. Jo m'estic marxant, eh? Ja sabreu vosaltres. Jo m'he assegut aquí, espera, ho sabrem aquí en un banc. I llavors ara... La gràcia estaria a entrar-se a que collons hi ha cap fet. Hòstia, m'ha matat. Se busca viva o muerta, eh? Perds diners? Què perds quan et maten? No tinc ni idea. No està gaire explicat. La veritat és que al joc li falta explicació. A la història t'expliquen molt i en aquest... No t'acabes de parlar. Però sí, no hi ha ni missions, això és perquè tenim una ja agafada, però és que no sé on hem d'anar. I no m'ha donat cap paper, us ho juro, perquè és que no tinc papers, només tinc dos mapes. Però el de més... Mira, el xèrif. El demoni aquest està fotent-li canya, eh? Ha vingut el xèrif. Hola, xèrif, què tal? Ui, t'he apuntat el xèrif a la... he matat el xèrif, pobre. Volia parlar amb ell, he apretat el botó de parlar i tenia l'arma a la mà i li he apuntat a la cara. Hòstia, m'han rebentat. Ostres, m'estan buscant. Però què està passant aquí? Estic en busca i captura, he de fugir del poble. Us he perdut a vosaltres, hi ha un psicòpata que em persegueix.
El suprem aquest, sí, és el que està matant a tothom. Pues sí que hi ha policies, eh? Sí que hi ha policies, mira'ls. Bueno, constatem que hi ha policies. Però el demoni aquest, que el veiem nosaltres, se l'ha fundit ja al boig, diverses vegades, eh? L'ha matat diverses vegades. Déu-n'hi-do. No ha matat la policia. On sou? Hòstia, el Suprema està darrere meu, el tio. Mira, el teniu entre jo. Hòstia, el teniu davant, eh? El Suprem. Hi ha algú que està entre... Però, si ho estic dient que el teniu davant... Bueno, clar, el demoni aquest no estava al xat. Ara vull matar el Suprem. Vale. Reunifiquem nos aquí, no? Hòstia, però què està passant, tio? Toma! Venganza! M'han donat experiència extra. Por ver. I tinc un premio. Toma! Ara m'ha agradat això, veus? Hòstia, ja, la zona ja és que hi ha algú enemic, oi? Sí. Sí, ja jaleo. Tampoc sé si és enemic, o sigui... Home, si et veu et voldrà fer alguna cosa, sí, però saps? A lo millor... A lo millor fins i tot només els NPCs ja creen aquest color. No recordo... De fet... Amb quin botó se recarrega? Amb la rodona. Jo quan he matat el xèrif, han marcat tot el poble en vermell, havia de fugir del poble i han vingut els reforços i m'ha matat. Vull dir que també marca... Bueno, com el mode història, que et marca el poble en vermell. Sí, és com el mode història, sí. Però, i ara què? És que el problema que tinc és que jo no sé com continuar la partida quan estem en aquesta situació. Estem en una missió, però no ens dona cap objectiu, no? I de fet no ens informa de res. I no ens han donat més perquè realment és això que dius tu, que hem agafat una missió. O perquè estiguem enmig de... un tiroteig, un... no sé, saps? Que acabem de fer una mica de jaleo i... En el joc se't bloquegen les missions, doncs aquí potser desapareixen. Per un motiu o l'altre... T'haurien d'avisar, t'haurien de donar alguna mena de feedback, de dir-te, escolta, no pots fer tal perquè estàs en... Sí, sí. Estàs en búsqueda. Però no està gens bé, sí, no. Hola, què ha fet? Ha saltat, no? Heu vist el que ha fet? Ha saltat per sobre els cables. Ja no. Bueno, en el meu vídeo sí, ja ho veureu perquè faré un clip d'això. Jo l'he vist caure pel barrall. Ah, serà el lac també, clar, jo veig... Hi ha un cavall blanc aquí al... Espera, aquí al moll, he vist un cavall blanc? Sí, tot sol? Mira! Està aquí, eh? Està aquí en el moll. Ah, és el tio aquell d'abans? Està darrere l'edifici. Ara l'estem dient altra vegada. Hòstia, tot el poble s'ha fet, s'ha ficat en vermell ara una altra vegada, no? Oh, que cabron, m'està matant! M'ha matat. On és? Se necessita algú abans de morir. Vinc. A veure, vale. Cuideu perquè estarà ell també a la guaita a poder-vos matar. No, mira, el demonio ja m'ha venjat també. Hòstia, aquí... T'estic reanimant. No vols, no vols. No... Ah, que bo, gràcies. Vinga. Ostres, ja tinc la... I no et diu res el mapa, Wip? No et diu cap mena d'objectiu? És que no surt res, o sigui... Hi ha algunes missions, que jo n'he fet alguna, que has d'agafar uns sacs i dur-los a algun punt en concret. O sigui, fas de correu. I aquesta missió ens l'ha donat un tio de correus, no? No serà que hi ha alguns sacs per aquí a terra? Que haguem d'agafar. Ah, a veure, va, això t'ho compro. No, però que no ha dit que teníem que buscar una diligència que s'hauria quedat atascada. A mi, exacte, jo he entès que s'havia de pillar una diligència que s'havia atascada en la fang. Jo és que no he llegit res del que deia. No, però el que diu el... Sí, sí, doncs hauria de sortir el mapa, a veure. És que ara no m'ha dit. Però bueno, que sí que és això, i clar, no marca res i et quedes una mica a quadros. Mira'l, està aquí! Hòstia, però per què no m'agafa la pistola? Està una mica aixecat, però no ho agafa. Hòstia, em rebento, tio.
Estic mirant el mapa en detall i no veig cap marca en lloc, eh? Deia que era pels pantans, no? Parlava dels pantans. Sí. Sí, no, deia dels pantans, però... No marca res en lloc. És que no marca... Si és que jo... Sí, sí, vull dir... Si no puja ni el pa, ni les galletes, ni els préssecs, pugen superpoc la vida, no? Sí, sí, pugen poc, però si te'n fots un parell, quasi te les... Jo crec que m'ha un plan bastant més que la història, eh? I el cavall blanc aquest, d'aquí collons és? Sembla que és el que duia el tio aquell, sí. Hòstia, doncs aquest em sembla que és un àrab, eh? Però no, et posaran que ets un lladre de cavalls i et faran fora. Ja, si he matat ah, mira, 50... li han tret els privilegis i ja no puc pujar-me. Mira, hombre, ja podem fer la missió. Marca alguna cosa, eh? Sí, ara tinc una ruta i tinc tot. No veieu la ruta? No, no veig res, jo. No. Pues sí, cuidado, que allí hi ha el paio. Ho marco. Seguim. Ja l'he marcat jo. Ui, mira, el Suprem. M'ha matat. Joder, que estava marcant el mapa, però aquest tio de què va? Bueno, també és culpa nostra per quedar-nos aquí. Bueno, ara la missió encara me la marca, eh? O sigui, això era un bug o alguna cosa, eh? Perquè la missió encara me la marca. Algú xungo passat. Sí. Però, mira, ja està aquí. Ja està aquí. Ara sí que em marca. Ara em marca la missió. Ara em marca la missió. Per què s'ho al costat del pavo que em mata? Vinga, anem a fer la missió. Marxem d'aquí. Sí, sí, el cavall li dona la puta gana a la venir. El meu cavall ha mort, crec. Sí, el meu cavall ha mort, em diu. Definitivament, no? Hi ha un estable aquí. Aquí al costat hi ha un estable, molt a prop. A més, el penco que diu, tampoc ve. Bueno, doncs jo em quedo aquí fins que aquest tio... Perquè és que no puc anar enlloc. Ves a peu a l'estable, si és aquí al costat. A veure... Vaig, mentre miro el mapa, me ve aquest tio. Vale. No veig a l'estable, eh? I ja em té... Hi ha un estable a l'est. Però molt... O sigui, vas a fora del poble, però molt a prop. A veure... Ah, Manu. Al nord. Al nord hi ha un estable. Som-hi. Mira, ve per darrere. Hòstia, m'ha matat, tio. Vale. És que l'he vist quan ja era muerte o... Anem a avançar un dito. Mira, ve, està venint per aquí. Hòstia, mira, perquè m'ha matat el cavall, també. Mata'l! Cudurro! Cadurri! Cudurro. Cau, i és mort. Aquest paio és un mal paio. Vale, l'he matat, però... Clar, m'ha matat el cavall, el podrit, tio. Sí, està agonitzant. És per al cavall, eh? Ho fa a propòsit, eh? Ho he notat abans, eh? No dic en conya, busca el cavall, caus i et tret el cap. Vinga, marxem. El meu, tio. A veure, si apareix. Si el veig, igual puc reanimar, no? És que no és tan fàcil marxar aquí, si no tenim... Hem excavat, que el veiem, ens pot ràbia i intentem fer alguna cosa. Vale. Mira, m'ha matat a mi, no? Sí. No podem fer allò que ens deixin pau? Doncs potser. Hòstia, m'ha mort el cavall, això sí que m'emprenya. No hi havia l'opció aquella de bloquejar-lo? No, em sembla que el pots, no?, reptar amb un duel o alguna cosa, no? No, hi havia una opció que era... Jo estava aquí quiet i m'ha vingut a matar un altre cop del quinto coño, tio. Bueno, doncs canvio la sessió. A veure com es pot fer això. No hi havia l'opció aquella de bloquejar-lo, que no es pogués disparar? No, això no existeix. Añadir amigos, denunciar, ver el perfil... Ja, però... Em sembla que si la mateixa persona et mata... Mira! Mira! Que m'ha matat un altre cop des del cementiri, el cementiri en el que m'han tret, el tio estava allà.
Aquest tio és un radical, vale, vale, que sap tots els jocs de l'aparició. Enemigos, hostia, premio de combate, tío. Enemigos que habían abatido a un amigo. Però... Vale, bueno, ya torno aquí, tindré el penco viejo. Al final me el quedaré, perquè és el que tinc més estona. Bueno, torne-se per aquí, cuidado. Sí, que si voleu anem a buscar. Jo vaig tirant. No, perquè tens peor, no? Vaig tirant cap a la missió, perquè si no, no avançarem. Sí, esteu tenen, en algun no? puesto? Us ha dit algo ara? Ui? Heu desaparegut tot. Sí, s'ha tancat la sessió? No sé, és que estic intentant treure el tema perquè jo aquí no, no veig futur. Has canviat de... d'instància. No ho sé el que he fet, no ho sé el que he fet. Estic experimentant amb una opció que no sé ni el que deia. Ja veurem, no? Ja, a veure. Esteu vosaltres amb mi? És una missió... Sí, estic hosteixant a Loli con Support. Perquè ho tinc... Vaig ficar... Bueno, vaig seguir mirant-ho allà al Telegram, al grup, i he fet autohost. Però clar, nosaltres també estem emitint aquí, no? Com puc elegir? Quan fas autohost, elegeix ell, no? No, quan tu retransmets al teu canal... Els autohost es retiren. No, però pots triar el host. Si te'n vas a... Ostres, a quina pantalla? La versió d'escriptori del Twitch. Amb el mòbil no ho pots fer, em sembla. La versió d'escriptori del Twitch. Tens el... Pots fer un host ràpid que tu fiques l'identificador del que vols fer i directament te'l fa. És molt ràpid. Em sembla que és el panell de control... El panell de control, em sembla que a la dreta de tot hi havia una opció que era... D'acord. Que era fer un host ràpid o una raid. Donava les dues opcions. Ho estic mirant per casualitat, per curiositat, per saber com es feia. El que jo he fet és un matchmaking, però d'una història de la missió, una missió de la història. Dic, per què? Pues per sortir d'allí, fer alguna cosa, i a veure si quan sortim estem en un món més civilitzat. Diferent. Mira, Dito, si te'n vas, una missió, no? Sí. Si te'n vas al Twitch de la versió d'escriptori, si te'n vas al panel de control, a la dreta de tot tens una casella que fica iniciar una raid i aloja, i aquí pots ficar el que vols allotjar i fer d'anfitrió. Vale. Per canviar l'autohost pel que tu vulguis, si vols allotjar un canal en concret. Ah, heu apretat tots a emitir, veig? Vinga, doncs. Sí. Bueno, com que ja ens ho sabíem. Aquesta sí, no? Perquè aquesta sí que la recordo haver-la fet. Que està la dona d'aquest paio està amb un forajido, no sé què, no? Ah, és el que vam fer l'altre dia, no? I anem amb el Open Up. Sí, la vam fer l'altre dia. Estem amb aquest tio... Mira, pues vivim la vida feliç, saps? Jo que vaig amb el Tenkomkin, no? Jo crec que vaig amb el meu cavall de sempre. Hòstia! Ah, sí? El que passa és que està fet caldo, tio. Exactament. De vida o de naixement? De tot, però li acabo de donar un mai. Ostres. I ara perfecte. Ojo, que hi ha molta gent aquí, Oh, m'han matat. M'acabo de morir o...? Ah, hòstia, no, sorry! Ja vaig, és que perdona. A veure, estic en ello. Levanta això! Més que res per no gastar vides, perquè en tenim dues. Sí, sí. No sé si és una dinàmica que no la tinc pillada jo aquí. Ah, sí? Només hi ha dues vides?
Sí, tot l'equip només té dues vides. Si es moren dues persones... Ah, vale, clar, clar, tens raó, tens raó. Les gastes el ressuscitar o el repareix? No, per vale, el vale, vale. El repareix. Jo vaig estar queixant, perquè no tinc gens de munició. A la munició em sembla que surt... Aquí quan hi ha la pantalla matchmaking, que sortíem tots així en plan foto guapa, a l'esquerra, al menú, i diu compres. I a les compres li dius comprar tota la munició. I te l'omple, i crec que per poc diner, o sigui, no és una cosa... Vale, vale, vale. Cliff, you swore. You swore I wouldn't have to go back. They'll have to kill me to get to you. Perquè... Si l'agafes, sí, és gratis, però realment et tires molta estona i, bueno, és complicat. Clar. Jo per mi ajudem, no? El que vulgueu, el que vulgueu. Us deixo democràticament escollir. Sí, sí. Ens deixes. Hòstia, l'altre... I think they're gonna help us. Oh, thank you. Thank you. Come on, wagon's outside. Sí, al final aquesta divisió també vaig jugar amb el Kuduxu i sí? Aquesta la vam fer que els vam entregar, vam matar el tio i vam entregar la dona al seu marit. Ah, sí? Sí. Bueno, també ho veus el, tot. El resultat deu ser el mateix, no? No sé si hi ha un tema d'honors i... Sí. Però, ai, bueno, mira, ho veus i ja està. Ara, si acabes a parar... amb el marit i et dona les gràcies i la fa tancar l'habitació i no sé què. Ah. Jo volia saquejar una mica també, veig que aquí en queda un. Sí, però no em deixa ara, tio. Mira, crec que algú de vosaltres pot anar al carro. A veure... Ui, a veure si ho puc fer. Sí? Veus? Ai, sí, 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 sí. Hòstia, però no tant. Que burro. Sí, ai, sí, potser quina... ja. Quina hòstia, tio. Vinga. Bueno, lo que dos cai, somos cai, ara, multitud, eh? Tia, he perdut el pencal tenco viejo ara, tio. La mare de... Ah, no, que sí, meu, vale, vale, vale. Hòstia, he necessitat un altre cavall, eh? Cuidat, eh? Ve gent. Vinga, Billy! Es yo ni los suyos. Sí, señor. Cuéntame la película. Subes al nivel 16, muy bien. No, te lo veo, me ha atrapado. Yo he flipado, tío. No, no he jugado gaire, tal, y joder, tú me estás bien. Sí, yo que tengo nivel 7. Sí, em vaig comprar aquesta arma de cerrojo perquè em pensava que era una gran cosa, tio, i no... Pensis, a mi m'agrada, eh? A mi m'agrada. Sí? Sí, però bueno. Té una cadència molt lenta. Però quan li pilles el traquillo d'amagar-te, sobretot és quan estàs cobert, que va bé, eh? T'amagues, carregues, tiro al cap. Has de no fallar, eh? Això sí, ha de ser productiu. Però quan li pilles el traquillo dispara al cap i tal, m'agrada. I think they're beginning to fall off. Are we out of it yet? Not quite. There's a group of them. Up on train tracks. Ara ve quan caig del carro. Ui, m'he quedat enganxat. M'he quedat enganxat pel braç. Ouch. Oh! M'han tirat el carro! Corre, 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 que s'escapen. Hòstia, ternera en lata. Això sí que m'ha donat vida, tio. M'he entretingut aquí a matar la gent del poble. Molt malament. La gent del poble? No, bueno, eren... A saquejar-los, tio. No, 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 a matar. Ets psicòpata! Home, no, els vermells, no? Vamos a la pareja. Però clar, el Senegol, molt bona aquesta, tio. Puja, puja, Calurri, no? Tens cavall. Vull tenir la parella, però matem a tots els del poble. On ets? A veure si paro un moment, sisplau. Sí, anava fent voltes i anava... Ui, a veure, què és el triangle? Hi havia un tio fotent a trets, posant a trets, la parella, davant del carro. Ui, si ens fiquem al costat, podràs saltar el carro o què?
Sí, no, sí, jo... Ah, bueno, clar, no, perquè això no és un assalto, no? Hòstia, aquest cavall amb un no corre, tio, amb dos. Pots saltar al costat o què? Crec que... sí, sí. Saltar al cavall sí que em deixo. Sí, espera, espera, sí. Abans m'ha sortit, ara no m'està sortint, però abans m'ha donat el missatge de saltar. A veure... Ui, quasi. De fet, ja estem arribant. Mira, l'Open Up Your Eyes se m'ha saltat el cavall, sí. Ja estem? Vale. 11 dòlars. 0,08 11 dòlars, bueno. Però mira, m'han donat 154 d'experiència, que crec que no està mal. Quant? 154. Ah, vale, vale, a mi 148. No, vull dir que... perquè és que abans em sembla que he fet alguna que m'ha durat 10 d'experiència, no sé si ho he somiat. Hòstia, hòstia. Però perquè potser és això, que ja... El que hem fet de rescatar la gent l'havia fet fa molt poc. Igual donen més aquestes... El que et volia dir abans era això, si havent-los entregat et donen més o menys. No ho crec. Ah, saps? No, l'experiència per l'elecció no crec que canviï. Ah, vale. Jo crec que deu tindre a veure una mica pues, els trets al cap, però bueno, o sigui, els trets al cap o les eliminacions o... Uh-huh. No sé, però al final la diferència de 148 i 154 és bastant massa, no? I això t'ho estic dient que ho invento, és a dir, no tinc ni idea de com ho calcula. És igual, ja em serveix, ja em serveix. De moment anem imaginant coses. I... Home, el que més és que trigui tant a... Però igual era el que deies tu, que perquè ens han vist aquí al mig del merder s'ha posposat la... Sí, el biotiu aquell ha aparegut, ha començat a fer coses a la ciutat. I jo no ho trobo molt normal, perquè era un buc o algo. Enmig del jaleo ja ens marcava el camí. Però a mi s'ha tornat boig l'aplicació. Massa pressió. És una cosa encara ben prevista, però bueno. Ara representa que anem a fer cap on érem o no? Ara estem en una altra sessió, segur. Sí, som enmig del desert. Vull dir que m'ha aparegut a l'altre punt del mapa. I estem en quadrilla? Sí. Vale. Home, us veig bastant lluny, eh? No, jo us veig a prop, eh? Sí? Ah, sí, som aquí mateix. Sí. Sí. Okay, ara... Pues mira, anirem a Benedict Point i ale, saps? Vull dir, és el que he marcat, no sé. 121, li falten molt pocs diners per comprar l'assegurança del cavall. Vale. Hòstia, bueno, primer m'hauria de comprar un cavall, eh? Bueno, aquest que tinc jo val 200 i poc, 250, em serà que valia. És poc. El que passa és que veig que des de camí on anem no n'hi ha cap. Bueno, va, després ja, hòstia, a Fort Mercer ja molt merder, no? Sí, segurament. Escolta, dius que vols... No, però fem la missió. Saps que estic pensant, Cadurri? Saps què hem fet diferent? Avui m'he fotut en el modo libre a saco, no sé, és per treure teories i veure què em penses. Avui m'he fotut en el modo libre i us he convidat. Sí. I heu vingut. I hi ha l'opció entre amigos... Sí, jo he seleccionat entre amigos abans per entrar. Guai, hem anat a parar al mateix lloc, per això. Clar, el que passa... No, però... Ah, sí? Hem anat a parar al mateix lloc o era... Vaja, jo les dues vegades que he entrat per entre amigos. Passa que després m'has convidat i he anat a la teva sessió. Això és el que vull dir, si no sé si a l'entrar a la meva sessió, doncs això t'ho altera, saps? No sé. Hòstia, jo estava... Que veig molts roses, i jo crec que quan entres entre amigos hi ha molts més blaus. La veritat és que no conec la diferència entre una cosa i l'altra, eh? No, o sigui, jo estava a modo libre, eh? Jo també. Però sempre he entrat perquè em feia més... M'agradava més el Clar. Compte entre amigos. I deia, mira... I ara jo penso, ostres, doncs potser sigui una mica més violent. Que a mi no em desagrada, és una estona, fent el gilipolles amb gent allà. Però sí. Com que tampoc aprofites molt a vegades, no tens molta experiència, fas res... No, i el problema és quan no et deixen fer res. Però clar, no està allà hores. El problema és quan apareixes et maten, i el pots ni veure. Quan ha vingut al cementiri, he flipat, perquè se m'ha quedat mirant, sense disparar. En plan, t'he trobat. Sí, sí. I llavors ha vingut i m'ha clavat un ganivet.
I jo he pensat, però com sabia que jo es ressuscitaria aquí? I és que el tio sabia. El tio sabia. Hòstia, que gran. Sabia? Sí, sí, sí. Això és molt... Ui? Ventos del modo libre, fas de convidat. Què és això? Voleu fer el rei del castillo? No sé què és això. Hem rebut que tens una invitació, eh? Això és el mateix que el telèfon del GTA, que et van arribant... Ah, sí? Ah, i podem continuar? No entenc, és que no sé de què va, això. No, ah, ara, vale. Ara canviem. Però això és per llogar amb els personatges? Clar, això serà un PvP, no? Una guerra aquí de bandes. Sí, sí, tots contra tots, tio, no? Rei del castillo, de pinta de... Pensava que potser era alguna cosa tipus... una banda amb el castillo i l'heu de joder. Que ah, bueno, potser sí, poder sí, poder sí. Jo la prova. Ja no els he provat, aquests modes. Bueno, sí, perquè anàvem de camí una missió i no estic fent molt, molt organitzada la cosa, però és que no sé per on tirar. No, no, bé, a mi ja em va bé, a mi ja em va sí, bé. Sí, però vale. La qüestió és passar l'estona fent coses. Ah, sí. Però bueno, veus com a mi som nosaltres i estem en equip, vale, bé. No? De manera individual, en Rei de Castillo, recibe su... Ganas puntos de manera individual durante el Rei del Castillo. Toma el control de la zona, conviértete en Rei del Castillo y consigue el máximo puntos para ganar. Hòstia, tio, que em maten a ganivetades, ¿será posible? ¿Com es...? Hòstia, m'ha lligat. M'ha llegat el podrit, tio. Sí que li costa morir, la penya? Oh! No vingueu per mi, perquè... Molt gran, això, tio. Hòstia, quina penya, hi ha molta gent aquí, no? Però molta. Entra en la zona de juego, vale, venga, go. Uf, què és aquest? Hòstia, tio, però instant kill, tio. Tira la cabeza, mare de Déu. I per què hi ha vermells i roses? Els roses els hem de matar o no? Ah, no, hòstia, jo et segueixo, Cadurri, tio. Ui, estem tots aquí més o menys junts. Tio, la gent ve a matar a... Ostres, però si no em dóna temps ni disparar. Hòstia, tio, a ganivetades, tio. I això que és automàtic, Què passa? Per què diu 3-2-1? Ara comença el joc. Fins ara l'escalfament. Què me dius? I això que és un escalfament! Ja, jo dic, per què hi ha roses i per què hi ha vermells? Me cago en... Ja perdem 0-4, perquè suposo que aquest és l'equip que perd, no? M'han rodejat. M'he quedat sol. Hòstia, tio. Oh, molt bé, aquest tio porta... escopeta de corredera, aquesta la llevia, ja. Però escopeta de corredera és que també és això. Si estàs a prou, guai, però si estàs lluny... Clar. Però és que hombre, he matat un! No m'ho crec ni jo. Hi ha un franctirador. Hi ha un franctirador amagat per les herbes. Hòstia, tio, ja... Ja m'ho fins de puta. Tio, no, home, però... I no anem en equip, llavors? Sí que anem en equip. Sí. Està... Sí, jo crec que sí. Hòstia, 0-33. Ui, disparat des de la finestra de la taverna. Hòstia, amb un barman, amb una barman, tio. Això sí que és trist, tio. A mi també m'han matat amb el barman. No és trist matar amb una barman. Jo, en modo història, he matat molta gent amb barman. Hòstia, tio, però per què són invisibles, la penya, tio? I em maten a mi, no ho entenc. Ara estava disparant un tio i ha desaparegut i m'han matat. No sé com ha anat, això. Però què passa aquí? M'estan disparant tots al cap amb el barman. És que... Estic superperdut. Però quina burrada! Hi ha un líder d'esquadrilla xunga aquí. És el seu líder. He matat el líder! Vamonos! No sé com va això, però tenim 0-70. Però no ho entenc, jo he matat penya. Com no, però hem de capturar unes zones. Això és de capturar zones. Ah, estem fent el trincat matant penya com uns nobs. Com vas capturar? Has
quedaste con el control del nuevo castillo Meribach, tío, ¿no? O sea... Pero si sí, hay que estarlo allá. La peña, tío. Mira, yeah, para vuelta de la zona. Yo vete, que va, pero... Aquí es tú. Ja no vinguis, no vinguis perquè m'han matat. Bueno, hi ha un tio només, eh? El mapa enganya. Però venga, home, si he vist un tio ressuscitant, a la bandera. Vete por ahí. Vale, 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 n'he matat a un altre. Tira la cabeza más 5, però tio, no, no, no... La seva vale, no, però va mola disparar aquí la bandera. Fotem-li's canya. Esta puta. Vinga, que ens ajuntem aquí, que esteu tots dos junts. No, no, estic intentant arribar. Toma ja! A la puta calavera li he donat. Un tret, ha mort? Oh, fills de puta, ara he mort jo d'un tret. Ja veig la zona, ja veig la zona. He matat el jefe de la guadrilla. Molt bé fet. Era un fill de puta. És que... Toma, Bill! Oh, Bill, no, Bill sigue vivo. Muere, Bill, muere. Que m'han tirat una bomba, tio, m'han tirat dinamita, tio. Oh, que bons, que grans la dinamita. Oh! La dinamita m'ha posat aquest xongo, eh? Jo tinc que comprar la dinamita d'aquesta. Però bueno, puto este... Hòstia, tio, però jo el que no entenc, tio, és que he matat ja com a 10 persones, tio, i aquí no conté res. No, perquè no han pillat la bandera. És ah, vale, vale. Hòstia, m'ha costat entendre-ho, això, la mare de Déu. Vale, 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 vale. Molt bé, Cadurri. Hòstia, tio, no em dóna temps, mare de Déu. Lo que passa, tio, que m'estan matant amb unes armes ridícules, tio. Però com i jo podem arribar? Hi ha un fotimer de tres pel camí. I jo amb el fotimer de ferrojo. Aquí, aquí. Jo només veig tots enemics i nosaltres tres que som blaus. Saps què vull dir? No entenc la cosa. Sí, sí, sí. Hauria d'haver-hi doncs, uns taronges i uns blaus, què sé. Hòstia, me rebenten, tio, de veritat, eh? I aquesta m'ha matat com a tres vegades, ja. Una mica fake, eh? També t'ho dic, acabo de treure, de tirar-li 10 trets a un perquè mori. Hòstia, tio. Vale, amb el quadrat et tires a terra. Ah, doncs pues jo no m'estic tirant a terra, salto. Amb el quadrat et tires a terra. Sí, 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 sí. Si, va, vale. Si estàs apuntant, sí. Ah. Ja. No puc, no, no... Filla puta! Hòstia puta, li he donat un punyetap a un... Oh! I m'ha disparat! Tenia que fer el mateix, tirat, vamos, dos hores de caure. M'està matant per l'esquena, tota l'esquena. Hòstia, però la gent porta més armes molt guapes, eh? Pistola semiautomàtica, pistola Mauser, tio... I jo te deia que el meu revòlver valia la pena, no val res, tio. A veure, després mirem l'experiència que ens donen per perdre sense puntuar. Pita puta. Hòstia, tio, no em dóna temps, no em dóna temps. Ah, no. Quina voltareta que has fet. M'estàs empenyent, però això què és? Què són aquestes voltaretes que fas? Espera, que acabo de fer, el tret que m'han fotut. Ostres, tu. És que jo el que no veig factible és arribar a la zona. Jo estic, tio. Hòstia, però no puc, estan aquí tots, tio. Vale, vaig voltejant. Ah, per això la dinamita és bona, aquí. Mira, mira. Pis de la gran puta. M'han matat d'una manera exemplar. Ah.
Possible, aquesta m'ha matat com a deu vegades. Però com pot ser, a més, que el nostre equip, és el que no entenc ningú, sigui com els de l'altre equip i hagi puntuat, no sé, 10 punts? És el que no pillo. És que sembla que ens hagin ficat una partida de todos contra nosaltres tres. Sí, ho sembla. El que passa, tio, és que hi ha gent que està transparent, eh? Sí, home, no, sí, puc anar a aparèixer. Sí, crec. Però sí, ja, m'ha passat que es tornen transparents, després sòlids i després transparents, vale, vale. Eh? Líquids. Una mica... Oh, cabó! Quin mestre m'ha matat! Aquest home mereix un reconeixement. Hòstia, estava superben amagat, ha tret el... Ha tret només la mà. I ha fet pam. Jo, però què cabron? Hòstia, tio, ja no sé ni quin mate, m'estan deixant... Bueno... Oh! Filla de la gran puta, que bona! Ula! I aquí hi ha mestres, aquí hi ha gent ja. Bueno, mestres, i que nosaltres portem 0 punts és el que no entenc. No, meu, 24 marca. A mi hi ha un blanc a 0 i un vermell a 152. A mi em marca el meu 24 i l'altre 152, sí. Potser són individuals, doncs. Si jo porto 0 punts, de 24, però això quina humiliació, eh? Si jo he matat, eh? Però no, que no és de matar, que és de capturar les zones. Ja, però la zona, a veure, com hi entres? Com has entrat a la zona? Quan es maten entre ells i la deixen buida, llavors vas tu i aprofites. Jo pensava que anava amb vosaltres, tio. Bueno, vaig pujant nivell de... Què fa aquesta zorra? Bueno. M'han matat a punyalada, tio. Però m'ha tirat al terra, ha enforcejat, ha guanyat... I m'ha clavat el cor i després m'ha degullat. Però això què és? Hòstia, em rebenten, tio. Pensava que havia entrat. És a dins d'aquesta barra que has d'entrar, o què? Bueno, la zona sí. Que marca en vermell o en blau. Quin error de concepte. La gent quan ressuscita es maten els uns als altres i el que hauríem de fer tots junts. A la sola. Digo yo, vamos. A la filla de puta, que m'has matat abans, doncs ja et folles. Però bueno... Hòstia, no em donen opció, tio. Com aixequis una mica el cap. Acabi ja la puta partida. Ja està. Quants érem? 17avo puesto? Tampoc està tan malament. Jo 16. 24 punts. Ah, com heu vist un rànquing? Jo no veig cap rànquing, on te'l veieu? No, acaba i et diu, has quedat en el 16º puesto. Ah, sí. No l'he vist enlloc. Mira, les puntuacions, si apretes cap a baix, tens les puntuacions. Home... Ah, vale, sí senyor. La pella que és 91 i de tot, o sigui... Cadurri l'11! Hola, Cadurri, molt bé, que molt mestre! Bé, molt bé, molt bé. Per què? Perquè he entès que el joc anava de capturar la zona. Clar, clar, a mi m'ha costat mitja partida. Però a veure, però si jo, el de capturar sona molt bé, però és que no sé com entrar-hi. Sí, és que a vegades es ressuscita i que el del costat que ressuscita també et mati. És que no li veig. No està massa... Ho han de polir. Bueno, a mi encara em marqué una ruta, vull dir que suposo que era el que anàvem fent, no? Tenim sí, una missió, sí, està bé. No ens han deixat... Crec que no ens han deixat lluny del que estàvem fent. Espera, vaig a mirar bé. Com jo la ruta la deixa marcada, però estem en un altre lloc i... Pues jo diria que sí que ens ho han canviat una mica, perquè no sé. Ara sembla que sí, com... Bueno, no. està bé. És un caminet. A l'online es poden agafar herbes i coses per al cavall també, sí, no? Sí. I de fet ja l'ho poden agafar herbes. El detall, però l'únic que serveix el detall és això, per a veure... L'habilitat aquesta que et pots activa. Sí, mira, doncs allà et botes, tio. Fem. Jo no n'he fet cap a l'online. Sí, agafem, sí, és veritat. Però és que... On les has vist? Ah, per allà n'hi havia alguna, sí. Hòstia, hi ha algun tio que m'està disparant, eh? Fills de la gran puta, tio. És que hi ha molta gent rosa.
Jo crec que sí que influeix, el de amigos o libre, jo crec que sí, perquè hi ha molta... Bueno, també és veritat que, a veure, hem aparegut just a la zona on estàvem fent la partida, que hi havia un munt de gent, estan tots aquí encara. Escolta, què et volia dir? Hòstia, però és que no veig des d'on me disparen, tio. No, si no ho veiem ningú. Ah, vale. Me l'aspiro, tios, si és que em deixen sobreviure, que crec que no. M'han matat, tio. Kevin. Hòstia, espera, si que em maten a mi. Jo crec que et poden matar, també. No t'arrisquis. De fet, han mort tots aquí, vale. Que pesada, hòstia. Si hi ha gent que només sap aparèixer i matar, i ja està. Sí, bueno, hi ha molt. Però... No, que, a veure, que entenc la dinàmica, que hi ha gent, que entenc que li pugui agradar a la gent, però... Com que tampoc li veig el profit allà mateix, doncs... Hòstia, hi som un altre cop? Bueno, he matat amunt, que em sembla que no era el pobre, però bueno. No ho era, no, ja... Però bueno... El tema és... El tema és que entrem en una dinàmica bastant negativa. Sí. Ui... Hòstia, jo estic escapant la boira de mala manera. A veure si ho aconsegueixo. Jo crec que si arribo també us teletransporta. Crec que l'altre dia ho vam provar i això era així. Jo quan trobi el cavall foto el camp, però... I ara per aquí ja no veig punts roses. A veure si puc sobreviure. Vale. Sí, anem veient els missatges, no... Però bueno... Ara on estic jo sembla que sobreviuríem. Sembla... Ara ja comencen a haver-hi més roses, un altre cop. Això clama venjança, tio. Estic al màxim d'honorable. I he matat penya sense voler-ho i tal, hòstia. No castiguen molt. No. Hòstia, no li puja l'energia al cavall ni bueno. L'energia és consumible, jo a vegades per una carrera, per anar a un lloc, li he de fotre dos. Però són baratillos, el maïs i aquestes coses. Jo estic menjant herbes per recuperar l'energia. Hòstia, vale, pensava que era préssec, però era una lata de ternera i m'ho ha emplenat a tope, eh? Molt bé, la ternera, tindré en compte. La recomanes, no? Sí. Estos esteu molt lluny, no? M'ha deixat... Em marcava el camí, però me l'ha deixat de marcar. S'ha perdut la pista. Perquè ha arribat jo, a veure si... Ah, vale. ...em dona missió. Espera, que busco el... Miro el mapa. Hòstia, sí que estic lluny, tio. Hòstia, teniu gent vermella per allà, eh? Pues... Cadurri? Bueno, si es porten bé, no passa res. La majoria passen de llarg i no... Digues. No, però no rosa, vermella directament. Ah, no hi ha ningú. Són gent que està en conflicte. Patirem. És una escolta d'una diligència. Ei, no esteu aquí? Ah, no, és el tio que va matar tres vegades. Ah, doncs vaig a per ell. Veniu, no, veniu a la missió, no em fico la polla. Vale. Perquè ens destrossaran. Estic aturant la caravana. Vale, no, si la caravana no l'has d'aturar, agafa un carro i... Ah! Val. Pensava que els havia disparat. Perquè t'he vist a tu, que si no...
pots anar a la copilot i de fet sí, sí. tot el que portes. Estic molt lluny, estic molt lluny. Us anava a matar i he vist el whip, dic, ostres, què hi fa el whip aquí amb aquest? Està bé perquè no us ha teletransportat, no? No, no, no. L'altre dia sí que ens ho va fer en alguna missió i aquesta no, no ho fa. Però aquesta era de les roses o era de la moda història? Roses, roses. Ah, deu ser només les grogues, la que teletransporta, les de com la que acaben de fer de la parella aquella. Vale, vale. Hòstia, aquí hi havia molta gent, tio. Si un carro d'aquests que durri els pilot, el pots dur tu. Mira, agafa el tercer, el que hi ha darrere. Ah, vale, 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 vale. De copilot, i el defenses quan vingui algú disparat. Que ve gent, vermell. Ja, que ja veig gent, eh? Queda un per darrere. Vale, ja està, ha caigut, ha caigut. És com lluny tu també, perquè veig, no? Sí, hi aniria més ràpid, tens raó. Hòstia! Ha vingut un NP, un telepero. Sí? Vols dir que no és de la màquina? No, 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 ficava nom, ficava nom, ficava nom. Ficava nom, eh? Jo m'ha parlat. Sí, sí, no, si un NPC no t'ho faig. Vale, ha caigut, però sí. Clar. No, no, jo ja estic aquí. Ah, vale, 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 vale. Ha quedat sense algú. Hi ha un carro que ara surt de color blanc, no sé que no té conductor. Soc jo, que ara ja l'agafo i es torna blau, però estaria bé que anéssim una miqueta juntes per poder disparar la renya. No, això, el conductor, nosaltres hem de passeger. No, però podeu canviar-vos, que puguin. Ah. Espera, que no. Espera, però clar, llavors no puc disparar, tio. He tornat a matar amb aquest home. Però clar, la situació... M'he parat, m'he parat. Ho has fet molt bé. Anem? Anem, vinga, anem, arri. Ja està. Arri. Està vermell pel darrere, eh? Jo era conduir i disparar, eh? Hòstia, que t'han matat el xòfer, tio. Sí. Hi ha gent que està intervenint, hi ha gent que està intervenint. A mala manera. Bueno, un, no? O sigui, anem... Ah, és el mateix tota l'estona, vale. I torna a estar aquí, eh? Millor així, eh? Ostres, quanta gent que hi ha aquí. Espera, fem-ho. Compte que darrere crec que he deixat algú tirat. Oh, m'han matat. Sí, sí, no, m'han matat algú. Hi ha tres, eh? Ja venen en quadrilla. Ah, no, però aquests són NPCs. Vale, vigila perquè n'hi ha un pel darrere. Vinc, vinc, vinc. No l'he acabat de matar. Vale, tranqui. Vito, soc darrere, he pujat al teu carro. No, va davant, no? Ah, vale, vale, vale. Hi ha un carro que va sense ningú. Sí, jo vaig al carro del Vito, de passatger, de darrere. Vale. Més que res perquè no podia atrapar l'altre. Ve gent pel darrere. Sí, ja no ve. Ara en ve un altre. El xofer aquest li han volat mig cap, però el tio... Només tinc dues bales. Bueno, doncs sí. No, no, he canviat a revolver. Una bala... Tens més armes, sí, tinc el revòlver, però clar, de lluny no farà res. Es pot donar, et puc donar munició o no? Bueno, no et preocupis, vaig fent amb el revòlver. Oh, canviar la rienda, aquí davant hi ha penya! Ui, caigut. Au, ja està. I mentre disparo, el cavall, el carruatge va... La diligència va, eh? Agafant el camí tot. Encara que estigui sol. Molt bé. Home, que caprifats. Canvio de carro, que veig que aquest no el du ningú. Collons, doncs que és llarg aquest camí, m'acabo amb tot. La part del darrere encara està tota vermellota, vull dir, encara deu vindre. Sí. L'altre carro, què passa? Ja n'ha fet gol o què? Fem una cursa. Canvia les riendes, vinga, va. Ei, ha entregat un carro, Will. Molt bé, Will. Bueno,
Ara venim. Ja, ara... Sí, no, no. Espera, que canvio les rendes. Hòstia, m'han matat el cofre, tio. Molt bé. Au. Un dòlar amb 10, tio. 57 experiència al segon carro. Vale, ja s'entregarà el carro. Molt bé. Quan ens donen aquí, tio? Quan acaba et donen recompensa. Després, vull dir, després el... De que carrega. Ara, hi ha més missió, vols dir? No, no, ara, mira. 008 i 11... 11 dòlars, molt bé. Hòstia, ah, 300 experiència, eh? 300 està molt bé. Molt bé, molt bé. Ara ja em puc pagar l'assegurança del cavall. Vols, anem a l'establo, sí. A mirar-ho? Sí, jo me'n compraré un, A Tumbleweed n'hi ha un. Ostres, com domineu la geografia. Sí. Això? Ja, l'he marcat, no sé si ho veieu al mapa, he marcat un punt. Hòstia, no, però tenim seguirem. El campament aquí, també. Tenim el campament. Hi ha alguna cosa que es pugui fer al campament, no? Que valgui la pena, no? No ho sé, no. Recollir el paquet, em sembla que... No gaire, el pots millorar i també hi ha logros, però ara mateix el campament no està gaire... S'han de currar més, vaja. Ai, et donen objectes pels animals? Jo ara tinc pomes que no tenen. No em sona. Que igual ha saquejat amb algú o què? Potser, tio, no sé. Hòstia, el que passa és que li baixa l'energia amb aquest cavall, una cosa que... Uf, pobre. Jo li he tingut que donar ara dos pomes per omplir-lo del tot, tant la vida com l'energia. Veieu el mapa, l'objectiu que he marcat jo? La ruta no, jo no el veig, no. Mm. Però et segueixo i ja està. Sí, jo també. Bé, de fet, és anar cap al poble més proper. No té misteri. Que hi ha bastanta gent, no? Esperem que no siguin... Destroyers. És guapo, això, el desert i tal, m'encanta. Sí. Va, que ja vaig al poble. El que no es va gaire és a la zona de la neu, no? O què? Perquè fem tota la zona entre desert i pantanes, no? Mm. A la zona de neu no hi ha pobles, no hi ha pràcticament res. És zona salvatge. Sí que se senten entrets. La gent no està molt tranquil·la. Hi ha bastant merder, no? Perquè està tot vermellós per aquí. Ah, però l'estable, potser veus, no hi ha tanta gent. No, estava tot pensat. Ostres, estic amb la tos que m'està matant, eh? Tota l'estona tossint. A veure, si puc comprar assegurança... El que sí que faré és comprar... Lo de... Hi ha un pack d'utensilios per a cavallo. Segur que això em dona més mandes. Serveis... Hòstia, 500... Hòstia, tio, gestionar cavallos... Ah, mira, veus, aquí pots comprar remolatge, manzana... Vale. Mira, la remolatge val molt barata i li dona... I a més... Oh, fantàstic, la remolatxa és un triomf, eh? A veure què més hi ha. Hòstia, tio. Hòstia, hi ha molts cavalls que no es puc comprar fins al nivell 30, eh? Quin cavall teniu? Els àrabes... Espera, com es diu? Superior, classe superior? Jo no, tinc superior, àrabe, hi ha un que sí que es pot comprar, que el 250. Ah, la zona roja, què? Sí. Vale. I els heu mirat els demés? És dels bons o què? És bonet, sí, comparat amb el... Sí, és que els altres no es poden comprar, tio, no es poden, cap. Turcomano, no. De guerra, a veure. No em deixa comprar cap, tio, tots nivell 30 mínim, nivell 24. L'andalús, tio. 36, oh. Vale, pues l'àrabe, clar. Superior, àrabe. Tinc remolatges, no em deixo dur més.
Vale, el tenim, el tenim. Compra oliveres. Hòstia, he de comprar un altre quadre, clar, si no, no em deixo, no? O despatxar un dels que tinguis, o pots fer fora, bueno, pots vendre-te'l. És que només tinc amb aquest pobre desgraciat, tio. Però bueno, no se't pot morir, no? El cavall sempre apareix, no? Si vas aquí. No ho sé com va. L'assegurança, el que he comprat jo ara, en principi el que fa és que quan es cura sol el cavall, diu. Quan, suposo que vale. Quan el mata, no? Quan li passa alguna cosa, diu que es cura sol o torna a aparèixer, no sé com ho deia. Vale, vale, vale. Ah, doncs me compro, llibero l'estable aquest, compro el cavall i l'assegurança, va. Què deia exactament? Assegurança, servicios, seguro. Los caballos con seguro se curarán solos tras habilitarse. Això, es regeneren, no? Què passa al joc? Què t'ha passat ja? Li dic que vull comprar-me zanahòries i no em deixo. Ara sí. Has trobat el famós bot de la pastanaga. Hòstia, no, però compro una i no em deixa fins que tinc que sortir. No, tampoc. Deu haver-hi lag o algo. Ni idea. Bueno, he comprat molta basura, a veure si cola. Ostres, sí, hòstia. No sé. No deixa. Si només tinc un cavall, perquè diu que... Ah, però mira, sí, hi ha un logro per tenir el 5. A veure... Jo en tinc dos. He comprat una quadra! Seré burro, jo no volia comprar una quadra. Comprar caballos. ¿El árabe quan costa? Vale, el tenim. Ara que... trofeo ganado. Abróchate el cinturón. Bueno, ¿y eso? Vale, mejorar. ¿Com és millor això? Aperos. Montura de ranchero. Bueno. ¿Hem de comprar la pata? Et passo de comprar-me cavalls ni m'enmanyes, m'he gastat un fotí de pasta. De prendre pel sac. En pastanagues t'has gastat tot. No, tio, he comprat un slot de cavall. Jo no volia. I quan costa, quan costa? 100 i pico. No sé si m'han fotut 200 pavos. No, 100 i pico valia el primer. Tenia 4 xifres i ja tinc 3 xifres. Són superflipats, eh? Si fem posturetes, aquí, a la posta de sol. Com es feia aquesta bandanga? Frenant i amb el quadrat. Apretes diverses vegades el quadrat mentre frenes. Així. Ah, molt bé. I aquí amb la posta de sol queda la mar de xulo. Sí, t'he vist molt, molt posat. Hòstia, el meu cavall no... Ei, jo crec que tinc lag, eh? Sí, crec que tinc lag. Hi ha coses que passen amb delay. Bueno, a veure. Se'ns ha unit una persona al grup, eh? Hi havia un tal... no sé com es deia, l'he vist de color blau. Dic, què passa amb aquest? El Fionic. Vale, natural, tot natural, molt bé. Servicios. Seguro del caballo, 125. Llavors dius que... A veure, informació? No, a sota en petit diu això, diu que quan es debilita es cura sol, amb l'assegurança. Assegurant solo tras debilitar-se. Hòstia, vale, assegurem-lo, tio, clar. I per aquest i paquete de productes també, venga, som... Ja que venim aquí... Hem vingut a gastar. Que no ens falti de res, un cavall no. Vale, provisions per al cavall no, que ja hem comprat allò, ja prou. Bueno, l'he comprat sense mirar, no sé què deu ser el paquet per al cavall. Però en mi comercio, m'he gastat en tiendes més d'un milió, com pot ser. Un milió? Més d'un milió no, home. No, deu ser mil, no? Deu ser mil. Tot i aquí ja el trobo. Ep, disparem ja. Vaig a marcar alguna cosa, a veure? Sí. Ah, espera, no te crec. Ara resulta que acabo de comprar un cavall i me diu que no tengo ninguno, que ve el cinco viejo. Li has de posar la muntura, em sembla. Ah, sí, vale, sí. Vale.
Mira, aquí n'hi ha una a prop. No, això he dit hòstia, ara que... missió, però... que m'he gastat tots els xales que tenia. Però hi ha molta gent rosa aquí, Veig que està el tio de la nostra quadrilla liant-la. Sí, l'han matat. Sí, crec que ha mort un de color blau, no? Estic per dir-li... No surten el cavall, no surten el cavall. No te creus, tio. Hi ha alguna cosa que se m'escapa. Mare del Tano. Hòstia, l'ha fet, fet fora de la quadrilla, tio. El whip l'ha fet fora. Jo, no? Sí, sí, sí. I llavors privacidad solo con invitar. Hi ha un tio aquí sota, eh? Compte que el tenim aquí sota mateix. Sí, sí, és que no... Gestionar els cavallos. Espereu, tinc un problema perquè no puc agafar... Li has de posar una muntura. Ah, vale, una muntura, vale. Perdó. Sí. I si selecciones la mateixa que tenies, és gratis. Vull dir, no cal comprar-ne una altra. Està venint el tio que deies, però està creuant i em sembla que no fa res. No, va a la seva bola. Són matons, però tampoc tant. Ah, jo no tinc bales, espera, hauria d'anar a comprar bales? Bueno, quan fem una missió podem comprar, oi? Sí, no, és de matchmaking. Ah, doncs espera, ja que som aquí compro bales aquí al poble. Em surt un punt vermell. Estan fent algo? Sí. És que tens un tio darrere, però no ho sé. Si no, el rosa no, un de vermell. Mira, el rosa va a lo seu. El ui, rosa era... M'acaben de disparar al cap. Sí, és que hi ha el vermell, sí. És que... I el que està amb nosaltres és el rosa. Jo m'estic fent un embolic memorable aquí per a ficar... Tasa de agotamiento, menos 4, menos 8, vale, pero ya está, equipar, ¿no? Vale. Hi ha un tio disparant aquí, el molt... Sí. Catàlogo. Ja l'he matat. Un tret al cap. Ha estat fins i tot bonic, eh? Et diré que... jo que tinc un fusil... Jo vinc de l'estable i el cavall ve de l'altre costat, no. Com és això? No t'entens? No et repetixen normales, aquests. Vale. Ara. Ui, cuidado, ara. Hòstia, que pesado, tu. No pots matar una persona que t'oblidi? Hòstia, qui m'està matant, tio? Hi ha un altre boig. Hòstia, aquest és el d'abans. No, no és el d'abans. Sí, sí, el que ens ha atacat quan anava amb els tres carros, tio. El que ho veia aquest. Doncs fem una missió o alguna cosa. Sí, sí, esteu redis, sí. Ja tinc bales, he anat a comprar bales, m'han costat 60 cèntims. Sí, és baratillo. Sí. Està bé, com a mínim suposant. En això ja quan... Jo crec que el primer dia era tot una mica... Tinc el cavall i tinc... Jo et vinc a fer de guardaespatlles. Hòstia, amb què entre posat, tio? Vale. Because I've got more than enough trouble, my friend. So, if you intend on annoying me, let me know. Aquesta no l'havíem fet, jo crec. A mi no em sona. No, a mi no em sona. El xerif sí, però no aquesta. Estic veient una cel·la buida amb una porta fantasma que es mou sola. On sou? Ara hi ha unes tasses que volen. Tio, no. Sí, sí. Una tassa voladora.
se t'ha bugejat, doncs. Sí. Hòstia, és que aquí no hi ha ningú, m'ha desaparegut el mapa. So be it. I am not a man to be annoyed by the unjust and the uncivilized. Again, for the record, am I being clear? Good. És que veig l'home escrivint a l'escriptori i la tassa voladora fent els gestos que se suposa que està fent, però jo veig el personatge a l'escriptori escrivint. Ara veig un llibre volador. Però que ho fes, el tio no se t'ha carregat, no? Sí, el veig escrivint a l'escriptori, tota l'estona està allà escrivint, i els objectes que se suposa que toca sí que es van movent i van fent el moviment que toca, però ell està allà escrivint. A veure com es veu ara el joc. Perquè... sí. Vale, jo... Heu acceptat una missió, potser, oi? Sí. Vale, vale, vale. Ah, vale. Ostres, que... Coño, si és el mateix que abans, no? És la mateixa, no? No, home, la mateixa. Hòstia, no em deixes. És el mateix tipus, sí. Idèntic. Ha canviat la cinemàtica, però no... Espera, dito, que freno. No, no. Que freno, espera, que estàvem marxant. Vols pujar aquí? És que saps què passa? Que mentre com pensava que s'havia bugueixat he matat els policies. Ah, ostres. I ara estic segur que viva o muerta, saps? Puja el carro. No em deixa pujar el carro. No? El meu no? A veure, puja. No em deixa. Però si saltes no puges a sobre? Amb el quadrat per saltar-hi? Vull. Estàs matant més gent, veig. Sí, sí. Vale, jo crec que ara... Pugem al quadrat, sí, ara així mateix, ja està. Sí, som-hi. Hòstia, ha perdut el barret, això em sap greu. Clar, si ja de per si la missió... Bueno, no crec que sigui gaire complicada, però... Ara vindrà la policia, serà pitjor. Sí, a més vindrà la policia. Bueno, no, estem marxant del cercle vermell, eh? A veure, veig que el Whips ens espera aquí davant. No us espero, m'estan fotent a trets. No surt tan bona persona. Anem passant, eh? Hòstia, si és que m'han matat el cotxero. Ui, espera, que ens hem passat de llarg. Per aquí. Però i l'altre carro, tio? Va sol? Hauria d'anar sol. Si té xofer, sí. Va venir, no? El vaig a buscar, el vaig a buscar. Va més lent perquè el xofer condueix... Condueix tranquil. Merda! Venen gent. Voy. M'he perdut. Hola! M'han barret. Brutal. No el veig encara. Ja sé que us heu avançat, tio. El meu cotxer no té por, eh? Veig que va tirant. Ah, no, és que el cotxer no... Jo abans no he parat perquè conduïa jo. Ah. El xofer, si no... Si no has agafat les rendes, no... Tot. Hòstia, aquí heu fet una bona escabetxina, no? Sí, sí. Ole, el llamp, tio, que guapo. Hòstia, ja està caient allí una. Hòstia, els llamps molen mil. Sí. Ja els havia vist en el joc, però vull dir, aquí ara ha quedat molt maco. Que faré jo les rendes perquè veig que va molt lent aquest home. Ah, sí, no, és que no, vull dir... Amb el paio no pots dir-li... No pots deixar-lo fer. És molt, molt lent. Sí, el llamp, és veritat. Espectacular. Ostres. Sí. He vist una ara que m'ha semblat que li caia sobre el Will.
A la calva. Un personatge de base sense barret i és calva total. Que han tocat, tio. No fotis. Vinga, un. Arriba l'altre. Dos. Ha entregat un carro. Mira, ja arribes. Està tot fantàstic. El que passa és que aquí sí que la varietat no ha estat... No, és el mateix. A veure, quan? 525 d'experiència. Premio Modo Libre? Hòstia, això què és? Hòstia, a mi no, a mi 288 només, eh? Ah, doncs pues a mi m'han donat 500 i pico, tu. Quasi 600. Hòstia, molt bé. Completa 10 missions del personatge del Modo Libre. No és un achievement intern del joc o no sé què collons és. O sigui, no, no veig que em donin res per això, però m'han donat com una pegatina, saps? Un premi. Mm. Però bueno, tenia 100 i pico i en tinc 14. Doncs pues molt bé. Hòstia, el revòlver que et donen per defecte, quin és? Ho sabeu o què? El que duc jo, el Cattleman. Vale, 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 vale. No hi ha fuego. Hòstia, amigo, les armes també s'han de reparar aquí, clar. Hòstia. No em deixa disparar. Estic fet escaldo, tio. Clar, ja, hòstia, vale, vale, tens raó, tio. Hòstia, jo també, per això dic, com pot ser que hagi de tirar tants trets? Sí. Per abatre amb algú, clar, clar. Això no el PvP, no sé, bueno, el PvP no sé si ho tenen... A mi el PvP no compta, eh? A mi el PvP te la deixen reparada sempre, no ho sé. Saps? Perquè és com una mica injust, jo què sé, no, no tinc idea. Però en el món del llibre sí que, clar. A veure què més... Està ben atallat. On és el meu cavall? Hòstia, la tinc. Va, mirem de fer una altra. Jo faré una altra i potser plego. Una o dos, depèn del temps que doni. A veure. Vale, sí, no sé quina hora és. No sé ni quina hora és. Una hora i... La una i quart. Ai, les 12:15. Ostres, la una i quart. Vale, vale, vale. Jo sí, jo també, que demà he de matinar. A veure... Estic mirant lo de les armes, però només tinc, vale. Carabina. Ai, la volcànic també me la tinc que netejar. Hòstia, la volcànic és molt bona arma, eh? Recordo el modo història que m'anava molt bé. Sí, és molt... El que m'ha ropa i tal... I a mitja distància tampoc va mal. Bueno, és un revòlver oxida, de puta mare. Sí, perquè dic, bueno, clar, és que de lluny no anirà bé, evidentment. Ai, el barret, cony. No el tinc. El cavall me sembla que n'hi havia, no? Sí, sí. És que si vaig calvo, tio, perdo tota la dignitat. Vale. Doncs a veure, missions per aquí a prop. Quan més a prop, va, millor. Allà hi ha fills de puta. Ostres, missions per aquí a prop. Allò que es diu a prop no em veig. Sí, sí, veig una, veig una. James Langton. Aquest tio no em sona. Anem a veure què ens diu. No. Hòstia, no tinc barret al cavall nou, com pot ser? Fica't el traje, doncs. Sí, l'atuendo sí. Personalitzado, no? L'atuendo, sí. I llavors obtindràs el barret que va salvar l'atuendo. Que potser sigui el mateix. Vale. L'atuendo sí que el té, el cavall? Sí, però per alguna raó que desconec no té... No té barret. Ostres. Tu duies boina, no? Sí, sí, portava una boina. No ha estat bona idea saltar pel dret. Ostres, mort o què? El cavall està xungo, xungo. Si el deixo morir i en crido un altre, què? No, reanimar? No el deixis morir. Vinga, reanimar. Au.
Ja no, però si el deixes morir, jo crec que deu tenir algun problema en el tema, eh? No sé. Sí, vols dir? No ho sé, no, no sé com va. No acabaves de fer lo de l'assegurança? Sí, en teoria es curen quan està dèbil, no? O alguna cosa així. Ara hi has de donar alguna cosa, eh? Si no... Una cosa és dèbil, la trec un enjam, potser, no? Que li donem unes floretes. Un parell o tres de pomes o... Sàlvia, menja silvestre, sàlvia... Hòstia, s'ha fet clar aquí. Té una clariana. Vaja. Vale, ara ja té el cap cap amunt. Això és alguna cosa positiva. Però li donem una altra floreta. Sí, deixa'l ben servit. Ara, ja té més de mitja barra. Vinga, som. Ui, però veus, escolta, mitja barra. És que jo amb dos pomes ja quasi li omplo. Sempre li queda una miqueta. Bueno, li he donat una herba que havia trobat pel camp, eh? Vull dir, no et pensis que... Ah, no, les herbes que he trobat abans pel camí, és veritat, les que hem recollit. Sí, a mi tampoc. No, dona molt poc, dona molt poc, és veritat. Molt poc, sí, sí, sí. Sí. Home, hi ha bastanta diferència al cavall, pensava que no es notava, però es nota molt. Sobretot amb la resistència, aquest triga més a cansar-se que l'altre, a la mínima estava cansat ja. No, no, és, sí, sí. Que ja l'agafaves cansat, així. Heu fet alguna cursa d'aquestes de cavalls o què? No. Vaig fer alguna el primer dia que vaig jugar. Vaig guanyar una quedant MVP. Ah, sí? Però, sí, ho tinc gravat i tot, però ho tinc gravat per casualitat. A més, no tenia gaire... O sigui, em va semblar molt ortopèdic, sincerament, eh? Perquè els cavalls, no sé per què, en aquelles curses es movien com raro, tio. No sé, no ho vaig veure igual que quan jugo pel mapa. No sé si anaven una mica dirigits per sortir-se d'algun lloc. I era una cursa molt rara, que tenies que agafar uns barrils i fer-los explotar amb els altres. No sé, una cosa... Molt, molt rara. És que la veritat em va costar entendre que estava fent, però jo veia barrils i anava agafant-los i tirant-los i no sé què. Una cosa molt rara, ja t'ho dic. No et sé ni explicar. Quan vaig veure que havia guanyat ni ho entenia, tampoc. Bueno, aquesta missió diu que ens traurà una mica d'honor, no sé. Hòstia, aquest paio era un... Sí, sí, sí. Jo amb aquest sí que n'havia fet alguna. Quiero que lo mate por mí, tío. Ostras, esta ni mira un jugador. Hostia. Aquesta és bona, tío. Això no ho havia vist, sí. Hostia, ai, estic intentant agafar. És el meu, aquest. Ah, ja el veig. Hostia, m'ha deixat trastornat això que hem de matar un jugador, eh? Hostia. Això potser algú li dona una missió, saps, un jugador bé, ho agafa i li diu, mata Whip 1981, i tu, què? Sí, sí. Potser els sonats d'aquells venien perquè els tenien que matar. No, ara estic flipant, però saps? No, home, però no ho descartis, tio, tampoc és tan... No? Això està cachondo, això està cachondo. Sí, sí. I ara, pues, per trobar el tio, espera, és que tinc un camí marcat que el trauré. Perquè despista, no? Hòstia, clar, està aquí dalt. A veure, l'heu vist al mapa o no? Està molt lluny. A veure... No, hòstia, està venint cap a nosaltres, tio. Li han donat la missió de matar-nos, també, en un altre lloc. Llavors ja no té tanta gràcia. Hòstia, doncs ell té l'alçada, perquè està allà dalt. Hòstia, ja m'ha matat. Ja està, missió feta o què? Sí. Ara ressuscito. No, però tu l'has fet de... Saps que aquestes missions te les donen per fer en grup? Per exemple, el Cadurri, doncs, s'ho ha vist d'espectador, saps què vull dir? O sigui, no dona per molt, tampoc. Bueno, també, si el teu hagués anat en quadrilla... Ei, en veu un, en veu un, en veu un.
Que ve, que ve. Apa, ja no hi és. Ui, què et volia dir? Era el mateix. Massacre, i ens han tret un or. Bueno, ja ens ho han dit, com que ho faríem. Perdeu el camp d'aquí, eh? Vull dir, no us hi que... Sí, que va venint, el tio ha tornat el mateix, tio. Hòstia, sí. Però m'han matat el cavall, tio. L'acabava de comprar, tio. Espera, espera. Però ara vine aquí, fica't de paquet i sortim d'aquí. Després... I després a... Després arreglem el tema del cavall, com sigui. Ah, no, calla! No era el meu. No era el teu? Era el seu, potser. És el seu, vale. Bueno, que vingui. Ni idea. Ui, que m'estic... Sí, no, el meu el veig per allí, al lluny. Espera, que marco una missió, que per aquí n'hi han. Sí, mira, vaig. I fem aquella i ja ho deixaré jo. On collons l'he vist? Jo, em sembla que marcaven... Sí, però no ens han donat absolutament... No ens han donat res, ara. Jo diria que algú ens tenen que haver donat, el que passa és que com que la cosa va ràpida, doncs no ens han donat tot. Vale. O sigui, no dic que molt, però alguna cosa té que haver donat, perquè si no, per què serveix donar-te una missió d'aquestes? Vull dir, alguna experiència, algun premi han de donar. Ja t'has trobat el cavall, tu? Sí, el tinc. Perquè jo estava mirant el mapa i... Aquest qui és? Vale, és un civil. Jo vaig una mica emparanoiat, ara. Mira, aquest és una persona, a veure... Fill de puta. És que no sé ni per què no m'ho plantejo, o sigui, si hi ha un tio als matolls, fot-li un tret, que està als matolls. Hòstia, m'han matat, tio, m'estava menjant un d'això de préssec. Sí. Estava menjant una llaunota de préssec i m'han rebentat el cap. Jo crec que sí que es nota molt si dius el jugar modo libre o jugar amb fora amigos, no? És bastant probable, No, però bueno, està bé perquè estem provant tampoc. Podria ser molt pitjor, jo. M'ho hagués esperat molt pitjor. Diuen que GTA ara que és tot bombes atòmiques i no sé què, no? Sí, és una bestia. Fa dies que no jugo, però l'últim dia, tio... No sé qui m'ho va explicar, ja, però sí, es veu que era com una bogeria. Sí, hi ha armes extraterrestres, sí. Hi ha gent que intenta fer-se el prostíbul i quan surten a passejar, doncs els hi fa una bomba atòmica al cap, saps? El Dito està aquí collint floretes, veig. Sí. No, jo és que no sé ni on soc. Deixa'm agafar-ne alguna, també, que estic sense resistència, comer. Malva de les praderes, sí. No m'ha pujat res, no? Què et dona això? Hòstia, no sé, em sembla que és pel cavall, eh? Ah, me l'estic menjant jo, doncs. De moment, mal no em fa. Bueno... Tinc un verdader problema amb el cavall, tio. Em desapareix cada vegada, eh? Sí, no, però és que és un drama aprendre a portar el cavall aquí, a tenir-lo content, a... No sé, ho veig molt heavy, se n'hem passat una mica. Ah, clar, l'acabo de comprar i no tinc vincle, igual és per això o què? Sí que... Ah, bueno, clar, es cansarà abans i tal, sí, clar. Però, no, però bueno, el que tenies al principi era molt dolent, jo crec, o sigui... Ah, sí, no. El nivell de vincle afecta lo ràpid que ve el cavall, això sí que és veritat, que com més vincle tens, més ràpid ve el cavall. Clar. A veure si surt. Raspall no tinc aquí ara, no? No. Doncs mira, no he raspallat mai el cavall en online. És que em sembla que no hi ha, no? No hi és. En teniu, no? De fet, no el veig que està aquí, tampoc. He comprat el paquete aquest d'utensilios, si no, no el veig. De fet, a mi mai m'ha dit que estigués brut, que l'hagués de netejar. No, jo no... Que potser es pot, però jo no m'he fixat, no he vist res d'això, tampoc, no. Vale, ja estic a on donen la missió. Espero vosaltres o... Sí. Perquè no sé si ens té la porta, jo crec que no. Llavors, millor m'espero.
Caduri, hi ha algú que va cap a tu, el que no sé si... Amb quines intencions, no? Sí, no, no, està collim. A veure... Està collim, però... Què coi fot? Dóna la malva de les praderes aquesta que hem collit ara, tinc curiositat. Malva de les praderes, dóna detall. Vale, jo tinc ple. Per això no em donava res, perquè el tenia al màxim ja. Vale, vale. Venga, jo estic venint. Objetos? Què tinc? Galletes salades, venga, menja algo, xiqueta, si no. Jo vaig seguint aquesta línia blava, suposo que és la que has marcat tu, oi? Sí, és l'estic jo, sí. Vale, vale. Teòricament no estava gaire lluny. Tampoc he vist que hi hagués viatge ràpid, i bueno, més o menys arriba. Però sí que m'ha semblat un pèl més llarg del que jo esperava. El que molaria també... Ostres, que et cries el personatge i després el veus al joc i dius que feo com n'he fet, saps? Canviar-lo una mica... Corregir errors, no sé. No sé si es pot, no es deu poder, no? No es pot, no pots anar al barber, sí, i pagar per canviar-te els pentinats i tal, però la cara i tot això no. Tal com l'he fet, el barber no ho cura, això. No. Bueno, hi ha màscara. El barber canvia les dents, eh? Fa de dentista, canvia les dents el tio. En l'online, perquè em sembla que en el joc offline no hi ha dents, no? No. Tinc el cavall que em va amb el cap cot, que suposo que és perquè li falta vida, té poca vida. No tinc res a menjar per donar-li. Ah, sí? Sí, quan té el cap cot és per la vida, sí. Company, està lluny això, tio, deixa'm ficar el mapa, on estem? Jo estic anant aquí o no? Ah, sí, vale, ja et veig, al McFarlane Ranch, sí. Sí, sí, ja us veig, no esteu lluny. Aquí n'he fet alguna, també, hi ha una noia, em sembla. És la noia del principi del Red de tu, i és el ranxo del principi del Red de tu. No sé si els dos veu jugar l'un. No, he vist algun vídeo, però no. Ah, doncs el Red de tu comença en aquest lloc. O sigui, comença en una ciutat que agafes un tren que no sé què, bla, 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 però el primer lloc jugable i la primera persona i NPC que et dona missions és la noia que li agafarem la missió ara. I em va molar perquè jo anava jugant, no me'n recordava, i quan vaig arribar la vaig veure i la vaig reconèixer, o sigui, està ben feta, tot i que el joc doncs ha canviat molt, hòstia. Ha marxat el Dito. Sí, ha abandonat la quadrilla, hòstia, ha patat tot o alguna cosa. Serien a la llum... Ha marxat del grup també, o sigui, de tot, de la Play, de tot. Sí. Bueno, espero un moment, li dic si vol... No sé si el Telegram li anirà. Home, entenc que sí. A veure què tal. I si no pot entrar, mira, pleguem per avui, que ja... Deuen ser quarts d'una, dos quarts d'una. Ah, mira, ja està aquí. Hòstia, m'ha fet fora per alguna raó que desconec. Sí, però ha patat la... O sigui, el grup de veu també, o sigui... Sí, algo raro ha passat, tio. Bueno, no passa res. Ara et convidem. Segurament apareixeràs al costat nostre. Que bueno, ja hi eres al costat, quasi, però... Sí, hòstia, és que estava arribant, està despellejant una liebre i dic, collons. Has rebut alguna invitació? Estic entrant, estic... Ah, vale. M'ha fet fora del joc completament. M'avisa quan estic dintre? Sí, cap problema. M'ha fet fora del joc, del grup, de... Sí. Però per això té que haver estat xarxa o servei de Play, perquè... Sí, que t'hagi tret del grup de veu. Clar. Però bueno, que són coses que passen.
Com el teniu, el mode història de l'offline? L'heu fet o no? Sí, jo estic fent la persona a vegada. La tinc que fer per tercera, també. Com pots dir que l'has de fer per tercera? Mira, la primera vegada vaig jugar a la bola, a la meva bola, i em vaig perdre trofeus. I vaig dir, hòstia, quina ràbia. A més, eren trofeus que em deien, no has vist unes missions determinades perquè no has estat prou bo. I hi ha unes missions que només s'obren si ets bo a tope. I jo, collons, doncs vinga, torno a jugar a la història. Soc bo a tope. Molt bé. Estic a punt d'acabar-la, però bueno, em quedarà un 20% ben bé. Però bueno, que ja estic allà més o menys al final. I me n'adono que un tema, un trofeu que hi ha de 70 medalles d'or, sí, que és repetint les missions i traient els ors, clar, les missions les pots repetir a la carta. Això és veritat. Sí. Sí, però sí, resulta que si agafo les missions, no sé, més avançades, sí, o sigui, el personatge sempre surt, el teu personatge, amb el cavall de l'inici, la munició, les armes sense millores, les de la missió, que estan per defecte, i sense millorar-les, tens el detall i la vida tot, la resistència al 25%, clar, és molt, molt xungo, tio, i a més sembla que no afecti, però afecta un huevo, sobretot quan intentes fer així. Llavors, clar, prefereixo fer la història, i ara sí, cada vegada que jo tinc una guia que em diu unes 70 missions que són més o menys factibles, doncs les aniré fent, però amb les millores que vas adquirint. És que es nota moltíssim que et diuen trets del cap i no sé què i tens les armes que no estan millorades, que no prenguis cures, que no et prenguis res que et curi, vale, però clar, vale. Tens la vida només un 25% de la que... Clar, és molt xungo. I aquí vale, no té sentit unit per jo, mi és unit jo, que ara. Això, perquè no... Digues. Ara hi som tots, m'he unit jo, Ah, vale, t'has unit a la quadrilla o a on, a veure? A la sessió, almenys. Vale, espera, que et pico la quadrilla. Sí, la sessió segur que ho has fet, sí. Amigos, vale, invitar a quadrilla. Ara t'he invitat a quadrilla, perquè surtis... en blau. Ja et veiem, estàs allà rosa. Tens el barret, o sigui que t'ha anat bé també, que ho facin fora. Sí, vaja. No trobes? Tens la invitació o no? No. Espera, torno a invitar. Hay invitaciones pendientes. Sí, és que em diu que ja la tens. No fotis. Em diu que ja la tens. Tens que anar. A veure, quadrilla de whip. No, però invitaciones. No tens jugadores, invitaciones, registro... No, invitaciones cero, tío. Ah, pues espera, a ver, un moment. Invitaciones a quadrilla, no hay invitaciones. Espera, la faig oberta, perquè havia ficat... Està oberta, a veure si et pots unir tu a la quadrilla de WIP. Quadrilla de WIP, unir-se, ara sí. Ja està. Ara sí. Ja torno a xapar i ja està. Ara sí. Ho hem fet d'una altra manera, doncs. Vinga, vaig a pillar la missió. Som-hi. És aquí, la noia és aquí fora, eh? El porxo, oi? Sí. Ha sido puturero de armadillo, tío. Sabes, se me ha parido también, pero va a limpiarla. Hòstia, també és d'un carro? A veure si serà idèntic. Batón de carro. Va de carro. A veure... No, però serà una mica diferent, crec. Perquè hem d'anar a buscar-lo... Quin és el meu? Bueno... No fotis, tio, tu no estàs sense cavall. Sí. Bueno, va, pujo. Puja aquí. Sí, puja. Ah, mira, ara em diu que he de netejar el cavall. Ara em sortia el símbol de netejar. És que se't veu guarro, eh? El tens guarrillo. Vinga, ara sí.
Ara sembla que som per aquí. Mira, mira, sí que el tinc, sí que el tinc, sí que el tinc. M'ha sortit el símbol en el moment en què el dit home ha tocat el clavell que volia pujar, ha sortit el símbol de guarro. Ah, sí? Sí, i ara no surt. Ostres, Així sóc jo. No ho sé, però jo dic, serà casualitat, però ha sortit aquell moment. Està gravat, vull dir que ho puc demostrar. Ho miraré, això, a investigar. Mira, doncs per aquí ha d'haver-hi alguna cosa, a veure... Un carro, no? Se suposa que hem de buscar. Sí. Hi ha penya a baix, xunga. Aquí hi ha un cavall. Hi ha un cavall tot sol. Busca el carro por la zona. Vale. Vale, deu estar baix, no? Sí, té tota la pinta. No, té que ser... Llavors m'amago en una pedra i començo a disparar. Ah, ha sortit el símbol del carro. Oh! I on està? A baix, no? Sí, té tota la pinta. Sí, està baix. Està baix, està baix. Mira'l, sí, és aquí. Queda algú? Un, com a mínim, com a mínim. És a terra. A veure si ja es pot veure un tio. Ara ja està. Vaja, aquest carro... Mira, cabem els tres. Vale. Jo sóc aquí dalt, si mireu muntanya amunt, sóc a dalt de la muntanya, jo. I què vols? Pugem-ho i... Aneu fent, ja ho seguiré, agafarem el meu cavall i seguiré. Fica't a copilot. Vale, voy, a veure si... Merda, ve gent. Teniu gent aquí, són dolents, sí? Sí. Vinga, dalt. Bueno, no són tan xungos, ja estan morts, però... Vale, tinc un moment de fam. Hasta la capilla, diu. Bueno, és una mica diferent. Ara és quan ens poden follar, molt bé. Ui. Cuidao aquí, sí. Hòstia, perquè es pot fallar la missió per caure, vale. Ui, hòstia. Ui. No ho veig gaire fixo. Us segueixo per dalt, eh? Us tinc aquí... Sí, ho estic veient. Anava a comentar com ho duies, però clar, sí. Pocs de cobertura, tio, molt bé. Estic seguint el camí groc, tinc, suposo que... Tinc gent aquí dalt. Sí, ho he vist també. Al principi em sembla que venen com de 3 o 4, ho veus molt més. En tinc 3 aquí, 4 potser. Vinga, això per un autèntic cowboy no és res. Hòstia, és bon lloc per fer una emboscada. És que nosaltres estem pillant un camí que francament no podem ajudar gaire. No, tranquil, ja està, està tot... Està emboscada aquest, Està controlat. Aquests tios haurien baixat i... ja no es fallen, dic jo. Hòstia, tens una mira canyera, tio, va bé la mira aquesta o què? Espera, espera, ara venen, Prova la mira. Quina arma és? Que tens, jo porto un fusil de fer, jo porto un fusil de ferrojo. Ah, pues amb el fusil de ferrojo a mi m'agrada més sense mira. Vale. A mi, De fet, la mira és també per llargues distàncies. Quan estàs en el combat normalet... O sigui, quan fa servir la mira és quasi com un francotirador. Sí, allò de assalt al castillo no. Mira, no. No, exacte. Bueno, si et fots en un sostre i vas pelant els que venen... Ah, també. Potser sí, sí. Tio de galletes, tio, no pugi res la vida.
Jo vaig pelant gent, eh? Venen tots a mi. Molt bé. Mira, aquest és el nostre campament, oi? Sí, no ho sé. És rosa. Jo no apostaria. Però escolta, ara que li passa el ferro, que li costa un huevo, tio. Hòstia, estem en el fang o què passa? Perquè sí. No avancen, tio. Hòstia, doncs era pel fang, tio. Quines físiques més. Això, crec que la història no m'havia passat. T'he flipat. Bueno, ja hi som, ja hi som, ja hi som a la capilla, eh? Molt bé, molt bé. Ja, és que no hi ha ni un rosa per aquí, menys mal, eh? Sí, ja hi som. Bueno, el Cadurrins ha fet la cobertura, molt bé. Sí, n'he matat un munt. N'he matat com a 15 o així, potser. Mira, encara hi ha més. Un trofeu. Encara està. Sí, encara m'estan disparant, encara. A veure, que donen d'experiència amb això? Nosaltres ja estem cobrant, la feina. 329, però està bé, està bé. Nivell 10, molt bé. Com es pot veure la barra d'experiència o el nivell? Cap a baix. Apretes el cursor cap a baix i surt tot. Els diners, la barra de l'honor... Sí, però el nivell i la barra d'experiència, diguem? Sí, bueno, la de l'honor, no? No, la de l'honor és honor. És si fas bé, el bé o el mal, no? Vale, però, sí. I nosaltres què volem veure? Jo vull veure pues, que em digui ets 17 i et queda tant pel 18, jo què sé. Ah, hòstia, és veritat. Això té que estar en algun puesto, ja estàs en això. Jugador, potser, a veure, jugador... Hòstia, el turrón, ja no me'n recordava que tenia turrón, tio. Tinc hasta cucs aquí, un munt de carn, hòstia. Ah, mira, ja ho veig. Però, hòstia, està amagat, això, eh? Com ho fes? A jugador, esculls el teu personatge. El menú normal del joc, dic, amb el lotxo. Passa vale. Jugador, esculls el teu personatge i, en general... A general tens el teu nivell i si el selecciones, a baix a l'esquerra et diu nivell siguiente, el que et falta. I el que et falta, o sigui, el que portes del total del nivell. Em falta un parell de missions. Vale. Ja les faré, no, està bé. Però es sí. Puja lentet, eh? O sigui, a veure lentet. Que hi ha un trofeu per fer 50 nivells i és un trofeu senyor, eh? De... No són poques hores jugar per fer 50 nivells aquí. Hòstia, clar. Bueno, jo estic a punt de pujar al nivell 17, eh? Vull dir que només amb aquesta estona n'he pujat un. Suposo que deu anar... Sí, jo també, jo igual. Però bueno, que dic... T'imagines, no, per portar 50 nivells i he vist gent que estan en el 90 i pico, no sé. Ja? Hòstia, tio, li han dedicat... No, i hi ha gent... Jo hagués jurat que m'havien dit que el nivell màxim era 100. Però hi ha gent que està sí, pel 17 o pel 100, no sé. Ah, sí? Sí, no sé com va la cosa. Potser el nivell te'l deixin acumular. Saps què vull dir? Que hi hagi premis fins al 100 i a partir del 100 no hi ha premis, vale, però te'l deixen acumular com a insígnia, com a dir, mira, sí, com a bonus. Sí. No ho sé. Doncs res, jo sí que ho deixaré ja aquí. Sí, jo també. Jo ja els he pelat tots, els que em venien, i m'he quedat aquí sol. Deveu ser molt lluny ara, a veure. Mapa. Doncs sou bastant lluny, eh? Hosti, pes inferior al debido. Sí, jo també. Es feia foguera, no? Com es feia foguera, tio? La foguera només la pot fer el líder. Ho he intentat i em deia que l'havia de fer el whip. Ah, vale. Ah, sí? I de què serveix una foguera? Espera, a veure. Cuinar, pots fer coses, sí. Hòstia, això de la brújula, tio, no ho sabia jo. Què és la brújula? Sí, però tens que escollir a quina regió... O sigui, aquest és el campament, eh? La foguera és el campament. Ah, sí, però... Tens que anar al campament, que està marcat al mapa. Mira, el teniu... Aquí. No es pot fer una foguera normal, ràpida. Fixeu-vos on he marcat. I jo el que puc fer és aquest campament, que ja tenim, moure'l
però no vulgui, sinó no, no. Puc posar-lo a cada estat. Tu fiques en un estat i ella, a l'atzar te'l fica en, un lloc de l'aquell estat. Sí, alguna cosa així. És una ratllada. Sí, sí, jo ho he fet, això. Sí, sí, ja ho recordo, ja ho recordo. Hòstia, però clar, jo tinc carn aquí al forron que necessitaria cuinar-la per anar bé. Pues sí, jo també. Campament. Vale, vale, vale. O sigui que així no es pot fer. Vale, vale, doncs cap problema. Ja la pròxima, però la següent. Hi ha coses d'aquestes que jo crec que les hem de revisar perquè són una mica... A la següent, al campament. Comencem al campament, fem un soparet. Bueno, espera, no, sí, ja està. Doncs, no sé, jo espero aquí, eh? Ens veiem ja pel xat i jo intentaré fer una... d'aquestes cada dijous, no sé. Sí, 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 a mi els dijous, jo sobre les 10 i així ja em va bé, ja em va bé. Ja jo sí, puc. El que vulgui s'apunta, potser algun dia aconseguim ser inclús més, no ho sé, hi havia gent que... La què pot ser? Poden ser de fins a 7 o què? Sí, és fins a 4 la gratuïta i fins a 7 la de pago, perquè la pago vol dir que pagues diners del joc, $200. Vale, perquè és una vale però és ja t'ho diré, no és temporal, no? No, no, però vas pagant una taxa cada X temps. Vale, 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 vale. Però no sé de quan és la taxa. Jo, si no és molt cara, doncs mira. A la següent ho investiguem, Doncs bé, nois, vinga, ens veiem. Deixem-ho estar. Bona nit a tothom. Bona nit.